Falten 5 minuts per les 9 de la nit i plou de valent a l'estadi. La gespa, però, en bones condicions. Aquella munió de nens i nenes que esperen la sortida dels seus ídols, a punt per la fotografia. Al camp, magnífic aspecte, tot i que el fet de la pluja obliga naturalment a molta gent a guarir-se amb paraigües i amb estris de tota mena, impermeables, en fi, trossos de roba, el que sigui, i és probable que el mosaic que hem de fer a la sortida dels jugadors es vegi perjudicat per aquesta circumstància, perquè si la gent té un paraigües amb una mà o la gabardina o el que sigui, en fi, veurem com queda tot això. De moment no han sortit els jugadors del Barça, tampoc han sortit els jugadors del Madrid. Manquen 4 minuts i mig mal comptats perquè siguin les 9 de la nit. Podríem avançar temps, si et sembla, Marta, i presentar l'equip del Madrid. Doncs presentem-lo. Només abans dir que han sortit els 3 campions amb les diferents categories de motociclisme, Marc Márquez, Toni Elias i Jorge Lorenzo, que han rebut un càlid aplaudiment de tot el Camp Nou. Ara són a la porteria, Casillas. Iker Casillas Fernández, 29 anys, madrileny, format al Madrid. Aquesta és la 12a temporada al primer equip. Lateral dret, dorsal 4, Ramos. Sergio Ramos García, 24 anys, sevillà, format al Sevilla, juga 3 temporades amb el primer equip abans de fitxar el 2005 pel Madrid. És de la defensa, dorsal 3, Pepe. Kepler Laverán Lima Ferreira, 27 anys, brasiler, va fitxar pel Madrid el 2007 després de jugar a Portugal amb el Marítimo i el Porto. Al seu costat, dorsal 2, Carvalho. Ricardo Alberto Silveira de Carvalho, 32 anys, portuguès, arriba aquesta temporada al Madrid procedent del Chelsea, on va jugar-hi 6 temporades. Abans havia jugat al Vitória Setúbal, a l'Alberca i al Porto. Lateral esquerra, dorsal 12, Marcelo. Marcelo Vieira da Silva Júnior, 22 anys, brasiler, arriba al Madrid el 2006 procedent del Fluminense. Mig camp, 4 homes, banda dreta, dorsal 22, Di Maria. Ángel Fabián Di Maria Hernández, 22 anys, argentí de Rosario, juga al Rosario Central i el 2007 fitxa pel Benfica, aquesta temporada pel Madrid. Doble pivot, banda dreta, dorsal 14, Xavi Alonso. Xavi Alonso Olano, 29 anys, guipuscoà, format a la Reial Societat, juga 5 temporades al primer equip, el 2004 marxa al Liverpool i la temporada passada arriba a Madrid. Banda esquerra, dorsal 24, Khedira. Sami Khedira, 23 anys, alemany amb arrels a Tunísia, format a l'Stuttgart, l'equip de la seva ciutat, juga 4 temporades al primer equip i aquest any arriba al Madrid. I finalment amb el nou Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, 25 anys, portuguès, juga a Sporting de Lisboa fins al 2003, que marxa al Manchester United, allà juga 6 temporades i arriba al Madrid la temporada passada. Davant, dorsal 23, Ozil. Mesut Ozil, 22 anys, alemany d'origen turc, arriba aquesta temporada al Madrid, procedent del Werder Bremen, on va jugar-hi 4 temporades. I amb el nou Benzema. Karim Benzema, 22 anys, francès d'origen algerià, format a l'Olímpic de Lió, juga 5 temporades al primer equip i la temporada passada fitxa pel Madrid. En aquest moment al camp del Barça, se sent el camp del Barça i la gent fa el mosaic, tot i les dificultats que havíem previst perquè la gent pogués exhibir els diversos retalls que componen aquest immens mosaic. Val a dir que el mosaic és perfectament visible. Déu-n'hi-do com s'ha sortit la graella de l'estadi, que espontàniament ara està cantant al camp del Barça, però bé, que és un cant induït perquè les primeres estrofes han començat a sentir-se a través de la música ambiental. En record els 111 anys de vida que compleix el Barça avui. Impressionant, Impressionant el camp final, amb aquest Barça final que la gent li ha dit amb tota la seva força, i és que avui li agradaria i posarà el coll, l'ànim, la gola, el crit, el cant, el que faci falta perquè el Barça superi el gran rival d'avui, el Madrid. Futbol a Catalunya Ràdio. Valorem l'equip del Madrid. Anàlisi del rival. L'11 de sempre, excepte Higuaín, ha entrat Benzema, però amb alguns dubtes tàctics per veure si el Madrid avui torna a defensar com està defensant 20 metres més endavant, si és valent i descobreix l'esquena de Pepe Carvalho, o si en canvi se redueix els espais amb Casillas, s'agrupa una miqueta més al darrere per tenir més control del partit i més sortida al contraatac. Ramos a la dreta per córrer a la banda i Marcelo a l'esquerra, probablement en el seu millor moment des que ha arribat al Madrid, forts físicament, jugadors agressius, ràpids i amb capacitat per incorporar-se al mig camp. Dos protegeixen Casillas, un porter ja sabem que està preparat per salvar el que toca i el que no toca. Parella centrals, Carvalho, contundència, experiència, ofici, molt difícil trobar-li l'esquena, sobretot per la seva col·locació perquè ha perdut velocitat. La que té Pepe en camp obert,
gambada llarguíssima, cap dels dos té bona sortida de la pilota, però no es complica la vida. Per connectar amb Xavi Alonso, que s'ha de retrocedir uns metres per donar ordre i coherència, ho fa per esquitxar la passada curta, la passada a mitja distància i la passada llarga. L'equilibri tàctic i el desplaçament i el recorregut de Khedira a la banda dreta, l'agressivitat, la profunditat, l'habilitat de Di Maria, una de les revelacions del Madrid. A l'esquerra, Cristiano Ronaldo, potencial físic i tècnic. A la mitja punta, Özil, que ha canviat la cara al Madrid. Jugador que actua entre línies, que li dona pauta. Última passada, que crea, que inventa, que improvisa. Un jugador que només falta saber com pairà la prova del Camp Nou. Al davant Benzema, rematador de gran potència, poca força mental, però sembla que Mourinho l'ha corregit, l'ha guanyat. Avui també té la seva prova de foc al camp del Barça. Aquest és el rival que avui es trobarà l'equip de Guardiola. El rival en xifres. El Madrid arriba al Camp Nou amb contundència. L'equip de Mourinho busca el futbol més directe i prova d'això és el que més remata porteria de tota la Lliga, amb una mitjana de 19 xuts per partit, quan la del Barça és de 17. La diferència està en la possessió. El Barça fa 728 passades per partit de mitjana. El Madrid, 560. Són unes 170 passades menys cada partit. Una mostra de la diferència d'estil de cada equip. Aquestes són avui les xifres del rival del Barça. Les 3 claus del partit. Primera, a la banda de Dani Alves. Mourinho ha de decidir què fa amb ella. Si Cristiano castiga l'esquena d'Alves o si Di Maria o Benzema ajuden Marcelo. És a dir, si el Madrid ataca o defensa. Segona, equip curt. Si el Barça manté les línies juntes per tenir la pilota i pressionar, el Madrid no podrà sortir amb facilitat. Si es distreu l'equip de Mourinho, serà contundent a la contra. Tercera, les porteries. En aquest cara a cara, les oportunitats de gol cotitzen alt. Els partits es resolen a les àrees i Casillas i Valdés poden sumar en un partit igualat. Aquestes són les claus del partit, aquesta és la xilada del públic cap als jugadors del Madrid i aquest l'aplaudiment del públic cap als jugadors del Barça. Però nosaltres presentarem l'àrbitre, Marta Carrera. El senyor Eduardo Iturralde González té 43 anys de Bilbao, és l'àrbitre més antic de primera divisió, és la 15a temporada. Ha xiulat 2 clàssics i en les 2 ocasions el resultat ha estat favorable al Barça. El 98-99, 3-0 al Camp Nou i el 2006, 0-3. És l'àrbitre que més targetes ensenya, amb una mitjana de 6,6 per partit. Màxima expectació, és l'hora de l'inici del partit. Sou, amics oients de la transmissió de futbol a Catalunya Ràdio, a punt de viure els 90 minuts de futbol que des de fa tants dies tothom espera. Farà la centrada del Madrid. El Madrid juga aquesta primera part contra la porteria del gol de dalt. Al costat de la pilota, Cristiano Ronaldo, Benzema. Benzema i Özil. Benzema i Özil. Cristiano Ronaldo a la dreta, per tant, primera opció desvelada. Mourinho prefereix Di Maria per la banda d'Alves, no per castigar-li l'esquena de manera descarada, sinó per ajudar Marcelo en aquesta zona, la dreta, on el Barça normalment té superioritat numèrica. Desplaça el portuguès Cristiano Ronaldo per encarar Vidal. Cristiano Ronaldo a la dreta i a l'esquerra del mig del camp. Xavi Alonso acaba de rebre la pilota, fer la centrada al Madrid, acaba de començar el partit. La toca a la banda dreta Cristiano Ronaldo, que ha caigut a terra, es queixa d'una trompada de Villa. L'àrbitre atura el joc, va cap allà. Primers segons del partit, als 10 segons ja, primera falta. L'àrbitre ha marcat la falta, se'n va cap allà, picarà falta al Madrid. S'ha vist per televisió clarament, companys? Sí, s'ha vist la trompada i fins i tot ara Villa jo crec que li ha donat la pilota amb més potència del compte. No era Villa, la pilota venia rebotada de Piqué, que ha enviat la pilota llarga. Perfecte, perdó. Pica la falta des de darrere Ramos, sense dificultats, control defensiu del Barça. El públic anima el Barcelona, que juga des de la zona de mitjos. Té la pilota Puyol. Toca Puyol cap a la banda esquerra. Rep la pilota Vidal. Fa molts dies que no era titular a Vidal a la banda esquerra de la defensa del Barça. Des del partit del Copenhagen, si no recordo malament. Zona de mitjos pel Barça. Piqué, dreta al mig del camp. Pilota llarga de Piqué cap a la frontal de l'àrea del Madrid. Cop de cap de Pepe. El refús de Pepe cap a la banda dreta. Corre Ramos, també Iniesta. La pilota la controla Iniesta a la banda esquerra de l'atac del Barça. Perd uns metres, se'n va cap endarrere. Juga per Xavi la pilota, però Xavi topa amb Benzema. Perd la pilota al Barça. Benzema la vol aprofitar en profunditat per Cristiano. No li ha sortit bé la passada, refusa el Barça. Rep la pilota Iniesta, intenta un túnel, li surt bé, supera Khedira, però perd la pilota, la recupera el Barça ràpidament al mig del camp.
Jugada des del cercle central cap a la banda esquerra de Piqué. A la banda esquerra la pilota Iniesta. Iniesta l'envia en profunditat, però ha tallat pel Madrid, Pepe. Doncs d'entrada ja veiem que el Madrid valent avança a la línia defensiva, que el Barça pica desmarcades a l'esquena de Pepe i Carballo. Fins ara Pepe atent una a l'esquena que ha salvat amb el cap. Aquesta passada interior d'Iniesta, hi haurà pocs espais. Es cotitzarà alta la possessió de la pilota, s'ha de ser molt precís. Som els d'avís de Barça de la Caixa, ens acostem al minut 2 de la primera part del partit. Al mig del camp hi ha una passada de Piqué per Xavi, que és entrat en falta. L'àrbitre marca el llei de l'avantatge, la falta clara de Xavi Alonso. Recupera pel Barça a la banda dreta Pedro, toca cap endarrere Sergio Busquets, distribueix cap a l'esquerra, juga Iniesta, busca la pivotació. Pedro de taló, ha pogut refusar amb el peu esquerre Marcelo. El refús ha anat de nou cap a la mitja lluna. L'àrbitre marca falta del Barça. 2:30 de la primera part del partit. Bon senyal que el Barça s'agrupa a través de la pilota i, per tant, quan la perd, que l'està perdent perquè hi ha pocs espais, de seguida la recupera amb la pressió. El Madrid té dificultats per lligar un parell de passades, per treure l'equip endavant. Ara ho farà Casillas en un xut llarg. Aquesta falta ha estat, em sembla, Cogems de Pedro, involuntari després d'un rebot. Correcte. Picarà la falta des de darrere Casillas. Casillas vol guanyar metres, envia la pilota cap a la zona defensiva del Barça. La pilota rifada, però finalment cau cap a la banda dreta al mig del camp. Intenta jugar-la Ozil cap a la punta dreta. La rep Cristiano Ronaldo, s'ha tret una centrada, però surt Valdés i atura. Molt bé Valdés, perquè no era fàcil, la pilota li ha botat a sobre, però ha situat molt bé el cos, ha posat la panxa, les mans, ha blocat, i tot i que s'ha endut un cop de Piqué amb el genoll, crec, ha blocat la pilota i ha desactivat la centrada. S'ha fet mal Valdés, s'estira ara dintre l'àrea petita, envia la pilota fora. I per precaució, Pinto surt a escalfar-se. El Ricard Pruna, acompanyat del fisioterapeuta, entra en el terreny de joc. I Guardiola, que aprofita per parlar amb Dani Alves, per cert, dempeus des que ha començat el partit. Hauríem de repetir la jugada perquè Benzema volia anar a rematar aquella pilota. La pilota l'havia centrat Cristiano Ronaldo, però quan ha sortit Valdés ha trobat la pilota sense topar aparentment amb ningú per l'acció de joc. En tot cas, al caure Valdés, potser... Amb Piqué, jo crec, no? Sí, al caure, diríem. Perquè la pilota no ha anat ningú a rematar-la. No, recull la pilota i quan es va cap endavant per fer l'aturada, topa amb la cama de Piqué. És que el moviment és molt complicat, perquè la pilota li bota tan a sobre que el que necessita, després de bloquear la pilota, és poder trobar espai per llançar-se a terra. I aquí, quan fa aquest pas endavant, quan s'hi llença de cap, és quan es troba el genoll de Piqué. Sembla com si tingui un problema a la clavícula o al braç esquerre, el colze a la clavícula del braç esquerre. Però ara s'aixeca, sembla recuperat Valdés. Sí, fa alguns exercicis amb el braç esquerre i a la porteria altra vegada. 4 minuts de la primera part del partit a l'estadi, empatem a 0. Nervis, com és normal en un partit d'aquesta mena. Molt escalfat el públic. Una falta Ronaldo als 10 segons de la primera part. Ara aquesta caiguda de Valdés i no hem arribat al minut 5 de la primera. Guardiola ordena defensa de 3 per alliberar Alves a la dreta, allò que fa el Barça de tancar amb Piqué, Puyol i Vidal. Alves, un jugador més al mig del camp per intentar guanyar superioritat numèrica en aquesta zona. Ha perdut una pilota Alves, però lluita per la recuperació amb Benzema. Finalment ha pogut servir d'au cap a la banda dreta. Puja pel cantó dret Pedro. Pedro s'ha emborratxat de pilota, se l'endú Marcelo. Lluita Pedro a la recuperació també. Alves s'endú la pilota al brasiler, canvia cap a la dreta, juga per Messi, però baixa corrent Di Maria. Rep la pilota Di Maria, la pilota ha superat la ratlla de fons. Línia no se n'adona, recupera, però Messi intenta fer jugada a corna. És increïble que a Línia no hagi vist que això era corna. Claríssim. Però és que ha sortit mig pam. Sí. I tant. Estava mirant un altre lloc, Quim. Home, segur. Ara com pressiona el partit a jugadors tècnicament tan deliciosos. Tothom va revolucionat, es deixen la pilota. Primer corna pel Barça. Picarà corna Xavi, l'esquerra de la porteria de Casillas. El públic anima, 5 minuts i mig de la primera part. Empatem a 0, som els de la Caixa. Pica corna Xavi a mitja alçada cap endarrere. Remata Alves a la mitja volta, no li surt, recupera Puyol, canvia Graneta, juga per Messi. Pica Messi, pilota al pal, pilota al pal, pilota al pal, pilota al pal. El refús cap a l'exterior per Villa. Villa intenta menjar la pilota cap a la banda dreta per Messi, però refús la defensa de Madrid. Quina ha picat llàstima. una pilota al pal Messi al minut 5 i mig de la primera part. I atenció que encara és viva, perquè la rep Alves. Penja la pilota Alves cap a la frontal, refús defensiu, recupera Pedro, pica Pedro, fora! Corna el segon, quina llàstima el que ha inventat Messi. A peu aturat, això ja li hem vist provar-ho alguna vegada, però mai tan precís. La pilota, un arròs que supera Casillas. Toc deliciós, només previst per genis. El Barça a punt de fer el primer, segon corna. Picarà corna el Barça a la dreta de la porteria de Casillas. Som al 6 de la primera part del partit. Pilota a la frontal de la petita. La refusa des de darrere Benzema. Recuperar per al Barça. Ha tocat a Vidal cap a la dreta. Per Alves, pica Alves, fora! I el pal de Messi és el número 16 del Barça aquesta temporada. El quart pal de Messi, també. Ha picat des de la banda dreta al mig del camp Alves. La pilota semblava que podia ser rematada per algú.
però finalment ha anat directament a fora la dreta de la porteria de Casillas, que encara tremola per aquesta rematada magistral de Messi. Al minut 5 de la primera part, que ha refusat el pal dret de la porteria del Madrid. I veiem que Artur Mas ja ha arribat a la seva localitat del Camp Nou. El president Montillas a la llotja o no? Sí. I Artur Mas Mas ha anat a la llotja a saludar a Rossell, a Florentino, i després han anat cap a la seva localitat, que ho ha confirmat a TV3. I bona sortida del Barça, per proposar, per oferir, per manar. També 2 xuts a porteria, el de Messi ha intimidat, el Madrid té dificultats per tenir continuïtat la pilota i el Barça domina per trobar profunditat. Minut 7 de la primera part del partit, empatem a 0. El Barça té la pilota controlada al mig del camp, juga Iniesta, combina Iniesta amb Vidal, cap endarrere Vidal més, cap endarrere per Puyol. Quina possessió tenim, companys, al minut 7 i mig de la primera part del partit, empatem a 0 Barça i Madrid. 75% pel Barça. 75% pel Barça? Sí, i s'està jugant un 58% del temps a camp del Madrid. Ara la pilota cap a la banda esquerra per Iniesta, no pot continuar Iniesta, ha refusat pel Madrid Ramos canvia cap a la banda dreta, de nou Cristiano Ronaldo, que intenta jugar d'extrem a la punta dreta, prova de fer bicicletes i superar Puyol, centra amb el peu esquerre Cristiano Ronaldo, que ha relliscat, ha caigut a terra, pilota a la frontal, intenta jugar a la banda esquerra Di Maria, continua Di Maria, refús defensiu, posa el peu amb dificultats a la banda esquerra del mig del camp. Di Maria? Alves intentava refusar la pilota i diria que Di Maria la toca i surt... És Di Maria que seguia la jugada després de fallar en la passada. Hem vist el que el Barça no pot fer per donar una pilota fora, al mig camp. Busquets perd la pilota, no està encertat en la precisió. Quan connecta amb Iniesta, Sergio Ramos recupera, busca Cristiano Ronaldo al llarg. El Madrid vol sortir a la contra, el Barça ha de ser precís, però ordena i mana. Continua plovent, aquest és un factor que no ens pot passar per alt de cap de les maneres. Som al 8 i mig de la primera part del partit, empatem a 0. El Barça domina territorialment, juga cap endavant Piqué, envia la pilota per Pedro, camp contrari. Pedro combina amb Xavi, Xavi amb Pedro, Pedro amb Xavi, Xavi cap a la banda dreta per Alves, que puja per aquell cantó, a la curta Alves per Messi, Messi per Alves, Alves per Messi, pressionat els dos, s'endú la pilota Alves, ha caigut Messi, continua Alves, encara Alves, intenta el dribbling, refusa Marcelo, prova a recuperar Alves, recupera cap a la banda dreta Xavi, combina cap a la dreta, juga per Pedro, a l'extrem dret, canvia de peu, rep 2 entrades seguides, toca cap endarrere, recupera Alves, fa la passada interior per Messi, la jugada és bona, Messi al límit de l'àrea, mira els companys, intenta la centrada per Xavi, però talla Pedro. El Madrid pateix, intenta sobreviure amb agressivitat, amb intensitat, el Barça domina una mica... Gol del Barça! Ha marcat el Barça, gol de Xavi! El 9 de la primera part. Xavi en un cara a cara amb Casillas. Li ha col·locat una pilota dividida i ha arribat al fons de la porteria del Madrid, esclar de l'estadi. No hem arribat encara al 10 i ja guanyem. Barça 1, Madrid 0. Tenia raó l'ocellet de la Sòria. I espectacular, jugaven al mig del camp Xavi amb Messi, els dos s'han passat la pilota 2 o 3 vegades, després Messi el que ha fet és obrir el joc cap a l'esquerra, per allà penetrava Iniesta, que fa un toc suau, avança, va buscant la passada per on la farà, i fa una passada diagonal boníssima dins de l'àrea per Xavi, però Xavi sembla que no arribarà perquè Marcelo és qui toca la pilota, Marcelo refusa però no ho fa bé, la pilota toca l'esquena del blaugrana, s'aixeca, té un pèl de sort i li queda davant, i aixeca la pilota amb el peu dret just per davant del porter del Real Madrid, el primer gol del Barça. La tramuntanada del Barça no s'atura, proposava, oferia, dominava, governava i ho ha tornat a demostrar després del pal de Messi, el xut d'Alves desviat, jugada col·lectiva del Barça. Iniesta aixeca el cap, desmarcada l'espai de Xavi, passada espectacular, Marcelo amb intensitat i actitud a la cobertura, refusa la pilota, li toca el cul a Xavi i fa una cosa que no fa ningú, posa pausa, congela el partit, la jugada, la vida, el món, per tocar per sobre de Casillas amb l'interior, suau, i fer el primer del partit. Guanya el Barça 1-0, som a l'11 de la primera part, la gent està molt contenta i el Barça domina, una pilota distribuïda per Piqué cap a la banda dreta per Pedro, que se sent, companys, com crida la gent. I tant! Al mig del camp la pilota per Sergio Busquets, la combina per Messi, ha rebot una entrada Messi de Xavi Alonso, l'àrbitre no la marca com a falta. El refús per Benzema, que canvia cap a la banda dreta, juga en atac al Madrid a la punta dreta, la pilota per Cristiano per Di Maria, rep Di Maria a la banda esquerra, intenta el xut, Valdés ha allargat el braç dret i enviat la pilota a corna a l'11 de la primera part del partit. El primer i l'amenaça del Madrid, aquí és el que espera l'equip de Mourinho, intentar recuperar, treballar amb intensitat per robar, sortir a la contra, sobretot amb Cristiano Ronaldo i Di Maria. El Madrid té velocitat, té físic, el Barça té la pilota. I la falta sobre Messi era claríssima. La porteria de Valdés. Atenció,
per picar aquesta falta Ozil. Ara s'allunya de la zona per enretirar amb el peu una ampolla de plàstic i allò que havia caigut a prop d'allà. Pica Ozil finalment al córner, refusa Xavi amb el cap, la pilota cap a l'exterior, surt el contracop Pedro ha estat empantat descaradament per Di Maria, l'àrbitre no indica res, Di Maria busca un canvi de joc cap a la punta dreta, sortirà Valdés sense dificultats i no hi ha cap perill de la rematada de Ramos perquè Valdés la rep sense cap problema. Voldria valorar la topada en Pedro. Mira, la topada en Pedro potser no és tan falta com la que li han fet a Messi fa un moment, aquella que hem dit que semblava falta claríssima de Xavi Alonso, però claríssima amb la cama esquerra picant-lo, era claríssima. Aquesta de Pedro és més discutible perquè jo crec que Di Maria li guanya la posició. I com està ficat en el partit el Barça? Messi i Xavi es bronquen a Piqué per aquesta passada llarga Villa, i és que el Barça ha obert el marcador, ja té el marcador a favor. Si el Madrid no ve i no pressiona amunt, el Barça que toqui, que sigui precís, però que sigui el Madrid qui surti. Ara ja no hem de ser nosaltres qui proposem la profunditat de manera boja. Ara cal tenir la pilota i assegurar perquè ells no recuperin i no tinguin ales a la contra. No sé, Ricard, si el Barça tindrà la serenor, la sang freda de fer-se aquest intel·ligent raonament que tu planteges. Xavi, Messi, com a mínim, a Piqué ja li han dit. Som al 13 de la primera part del partit, juga Iniesta, gran jugada al mig del camp, pujada per l'eix de l'atac del Barça de Messi, canvia cap a la banda esquerra, la pilota per Villa, Villa encara Ramos, el supera, Villa se'n va cap a l'eix de l'atac, fa un canvi de peu, una mena de croqueta, toca cap endarrere, juga per Sergio per Iniesta a la frontal, Iniesta prova la passada interior, refusat el Madrid. Ara s'ha de tornar i si cal una falta per col·locar l'equip. Refús cap a la banda esquerra per Carballo ha intentat un canvi de joc buscant el cantó esquerre per la pujada de Cristiano intenta una centrada, toca el peu a Vidal, Valdés també corna. El segon. Ha tocat la pilota Vidal, Valdés, que no volia trobar-la, sinó impedir que anés a dintre. L'ha tocat amb el braç esquerre. Segon corna que picarà Madrid al 14 de la primera part. Ens prometem un espectacle preciós, apassionant aquesta nit. Preciós el partit, espectacular, el duel d'estils plantejat. El Barça té la pilota per elaborar, el Madrid per ser ràpid a la contra. Mozart contra Tchaikovsky, com diu el mestre Ros Marvà. Pica, corna a Madrid, molt tancat, rematar molt a prop fora. Coses que tenim pendents de comentar. El gol de Xavi és el segon a la Lliga, ja va marcar Sant Mamés. I a la jugada anterior, Piqué s'ha jugat la targeta tallant un contracop del Madrid. El porter del Barça, Valdés, plantarà la pilota a l'interior de l'àrea petita de la porteria del Barcelona. Molt bé, Puyol, fins ara en totes les cobertures, tant a Vidal com a Alves. Cada cop que Cristiano surt a la contra, l'encara el capità. Guanyem per 1-0, ha marcat Xavi al minut 9 de la primera part. Xavi mateix té la pilota ara al cercle central. Canvia Xavi cap a la banda esquerra. Continua plovent, no ha parat de ploure des de l'inici del partit. Al cantó esquerre Villa, una pilota per a Vidal a prop de l'àrea contrària. A Vidal cap endarrere Villa, busca al mig del camp, toca Xavi cap a la banda esquerra. Iniesta més cap endarrere. Al cercle central, Sergio Busquets, el públic anima al Barça. Ser del Barça és el millor que hi ha. Messi intenta una passada amb intenció. Una passada vertical amb intenció, no s'ha entès en Villa, surt Valdés, surt Casillas i atura la pilota al 15 i 15 segons de la primera part del partit de l'estadi. Justament aquí és on es pot perdre la pilota, en l'última passada, perquè el Madrid ha de començar des del darrere i l'equip, el Barça, ja està organitzat per pressionar, per situar-se defensivament, per no tenir tantes dificultats. Xiulada per Cristiano, que en toca una pilota un pèl cap endarrere, Ramos des de la banda dreta al mig del camp, però un desplaçament llarguíssim cap a la punta esquerra. En aquesta demarcació intenta el control Di Maria. L'àrbitre, però... Orsay de Di Maria, li diu Iturralde. I per tant ha de posar la pilota en joc cap endarrere, més cap endarrere. Aquí diu l'àrbitre. Ha posat ja la pilota en joc al Barça. Toca Piqué a la curta per Messi. Messi combina amb Xavi. Compte que Carballo segueix a Messi fins a camp contrari, ara, Abans Carballo és el que ha fet la passada en profunditat cap al cantó esquerre. Relliscat, ha caigut al mig del camp, però ja recupera posicions a l'eix de la defensa. El Barça també ha recuperat, però la pilota, que és més interessant. Som al 16 de la primera part, guanyem 1-0. Juga Messi, intenta un sàndwich entre dos jugadors, toca per Xavi, per Pedro cap endarrere, Busquets cap al cantó esquerre, Vidal, de nou Busquets, Iniesta, que té l'esquerra, Villa, i a la dreta Pedro, toc curt per Pedro, no tenim ningú a la punta dreta, provem una triangulació a la banda esquerra, cop de taló de Villa, no ha sortit prou bé, refús defensiu, la pilota se l'endú al Madrid, prova d'allunyar la defensa madridista, recupera però el Barça ràpidament la pilota, i Xavi a la banda esquerra, som ja camp contrari, 17 de la primera part, guanyem 1-0, toca Villa, un pèl cap endarrere, juga Messi, més cap endarrere, pilota per Xavi. La pressió dels millors dies, Cap al cercle central, Iniesta, desplaça cap al cantó dret. Piqué, guanya metres, Piqué. Gol de Pedro! Gol de Pedro, gol del Barça, gol de Pedro, gol del Barça! Al minut 17 i mig de la primera part, el Barça ha fet el segon. Al minut 9, Xavi ha fet el primer. Al minut 17, Pedro ha fet el segon. S'ensorra l'estadi. Ja no plou, però el Madrid ja va xop. El Barça guanya 2-0. I Mourinho, que demana
una sang freda. Cristiano Ronaldo diu, penseu amb el cap i calmeu-vos. Mourinho que bufa després del gol, Guardiola que salta i ho celebren en el córner al costat de Casillas, tots junts com un equip. El Barça aplaudeix ara Xavi Hernández. I Pedro era qui feia jugada a la banda dreta, com tu comentaves, Quim, li etziben un cop a la cara, ha estat Marcelo, però la pilota va a peus de Xavi, i Xavi, com sempre, aixeca el cap, veu que a l'esquerra hi ha un jugador seu que s'està escapolint del marcatge dels contraris, és Villa, li envia una pilota llarguíssima, Villa encara al contrari, a Sergio Ramos, se'l rifa, fa una centrada, toca el porter del Madrid, que sembla que aturarà, però no aconsegueix aturar, només desvia la pilota perquè venint de darrere un altre cop Pedro, que ja s'havia aixecat, remati el segon gol del Barça, 2-0, això comença a ser un festival. Un altre més, atenció a la jugada. Atenció, que Iniesta li fa una passada genial a Villa, però li marquen Orsay. Una altra obra maestra col·lectiva del Barça, la sinfonia de l'equip blaugrana. Ha trobat la màxima expressió en un monòleg llarguíssim, una jugada de posició eterna. Carles, Sergi, prepareu la calculadora, perquè l'acció del gol és impressionant, és eterna, infinita, no s'acaba mai. El Barça s'associa per dintre, Pedro apareix per guanyar superioritat numèrica, el Barça té paciència, té pausa, fins que el metrònom, que és Xavi, que és qui decideix quan hi ha un canvi de ritme, canvia la pilota, canvi d'orientació, guanya amplitud amb Villa, encara Sergio Ramos, busca la línia de fons per distreure, per esperar l'arribada d'un company a la segona línia, centrada, xut verinosa, Casillas no és prou ràpid, i Pedro arriba des del darrere, com si no hi fos, com una aparició per guanyar l'acció Marcelo, fer el segon i posar el Barça en camí de la victòria. Minut 20 de la primera part del partit, gols de Xavi i Pedro, el Barça guanya 2-0. El Madrid intenta avançar línies perquè està perdent 2-0, ha d'agafar alguna iniciativa. Picarà una falta al Madrid a l'esquerra de la zona de mitjos. Ho farà Xavi Alonso. Intenta una passada per Benzema a la punta esquerra de l'atac del Madrid. El Barça tancat al darrere. Benzema prova una centrada, xut, fora! La centrada, xut de Benzema ha anat directament a fora. I amics oients, perquè li ha marcat Orsay a Villa en aquesta jugada que anava a explicar jo mentre el Ricard feia el seu comentari. Però Iniesta ha fet en aquesta acció un solo. I fora de joc... Jo no el veig gens clar, És justet, diríem nosaltres, aturant la imatge per molt poc, però Susall. Quim, una dada. Abans del gol del Barça, el Barça té una possessió del 72%. Acaba la jugada amb el gol, està al 77%. Només amb la jugada del gol el Barça ha posat 5 punts percentuals la possessió de pilota. És que deu haver durat moltíssim. Ara ho estem fent. És que és aquella jugada que dèiem, el Barça toca al darrere, amb paciència, el Madrid no ve, el públic aplaudeix. Atenció, que Messi fa una passada interior per Iniesta, s'endú la pilota amb dificultats, Iniesta baixa. I amb més autoritat toca cap endarrere. El Madrid pateix, pateix moltíssim. Tira, refusat el porter del Madrid, Casillas cap a l'esquerra del mig del camp. Intervé Alves, la pilota va fora, pilota pel Madrid. Qui no patiria contra aquest Barça? Com ha començat el partit, com ha intimidat d'inici. Li planteja el partit al Madrid desconegut, perquè perd 2-0 al minut 20, ha de reaccionar. No li valdrà amb el contraatac, haurà de fer més coses al Madrid per intentar sucar. En canvi, el Barça continua trobant l'escenari adequat. El Madrid defensa lluny de porteria. L'equip troba passades interiors. Cristiano Ronaldo pressionat per Alves, perd una pilota, la recupera Barça, la juga Iniesta, fa una passada massa llarga a la banda dreta. Falta de Khedira. Iniesta ha caigut a terra, el joc està aturat, els jugadors envolten l'àrbitre, hi ha molts de nervis, sobretot molts del Madrid, perquè veuen que estan perdent 2-0 tots just al minut 22 de la primera part. I Torralde li diu a Ramos que no el toqui, que si vol parlar amb ell que el parli, però que no el toqui. Però tot i això, algú avisa el cop a Iniesta, qui li ha etzibat? Khedira. En la pressió sobre la pilota, és una puntada quan Iniesta envia la pilota en profunditat. És una acció que no té més transcendència. No, falta i prou. I aquesta és la primera falta del Madrid. Primera falta al Madrid al 22 de la primera part. És que no han arribat a temps de tenir contacte, és veritat. La primera que li assenyala. És que quan hi van la pilota ja no hi és. Fa una passada llarga Piqué, des de la punta esquerra, Vidal rep la pilota, encara Ramos, a Vidal veu que no pot passar, toca Ramos, a Vidal intenta recuperar la pilota, juga per Iniesta la torna per Ramos senta per Vidal, que centra tal com ve, refús del Madrid, la pilota fora, tornem a tenir l'out. Som al 23 de la primera part, guanyem 2-0. El Madrid treu aigua del vaixell perquè no s'enfonsi, i és que la dada del Carles de la primera falta al minut 22 en un partit de màxima intensitat demostra que quan el Madrid ha buscat el contacte, ha intentat la falta, la pilota ja no hi era, el Barça fa volar la possessió. Quantes faltes ha fet el Barça?
El Barça ha fet 4 faltes. I el Madrid només una. Només una, aquesta de Khedira sobre Iniesta. L'àrbitre se n'ha menjat alguna. Messi cap endarrere per Xavi. Xavi cap al cantó dret, la pilota per Pedro, a l'àrea contrària. Pedro intenta un dribbling, li surt bastant bé, prova la centrada i refusa, corna Ramos. El tercer Corna, que picarà el Barça, ho farà Messi. A la dreta de la porteria de Casillas, que ha rebut 2 gols en el partit d'avui, en el marge de 17 minuts. El Barça ja guanyava 2-0, minut 17 de la primera part. I ha estat la 5a assistència de Villa aquesta temporada, 3 a Messi, una Keita i una Pedro. Ens acostem al 24 de la primera, pica el corna en curt Xavi. Xavi per Messi, Messi torna la pilota a Xavi. Xavi busca l'eix de l'atac per Alves. Surt Alves de lluny, intenta penjar una pilota per Xavi, toca la defensa del Madrid, salta Casillas i atura per al. La sensació és que el Madrid està esporuguit. Atenció, perquè Casillas intenta un ràpid contracop, la pilota arribarà cap a l'eix de la defensa del Barça i amb el cap Alves l'envia cap endarrere per Valdés. Tothom tranquil. Som al 24 de la primera, guanyem 2-0. Jo crec que està devorat per la voracitat blaugrana, però només s'han jugat 24 minuts i han de passar moltes coses en aquest partit. Queda molt temps, el Madrid té temps per intentar refer-se, el Barça té temps per continuar passant-s'ho bé. Som els de Futbol a Catalunya Ràdio. La TDP. I el gran Rondo Quim ha durat 2 minuts, des del minut 15-40 fins al 17-40 que marquen el gol. Impressionant. Però t'he de dir que és veritat que el Madrid toca la pilota en aquests 2 minuts 2 vegades, però no li dura la pilota ni 3 segons. Vull dir que són refusos. El Barça intenta, ells toquen, però torna la pilota al Barça immediatament. El públic aplaudeix i riu perquè ara Di Maria ha perdut una pilota aparentment fàcil de controlar. A la banda dreta de l'atac del Madrid serà out pel Barça. Ens acostem al 25 de la primera part. Sergi Cotillas, quina possessió tenim en aquest moment? 75% pel Barça. Déu-n'hi-do contra el Madrid, Estem jugant contra el Madrid, I 61 de localització al camp del Madrid. Des de darrere Messi, arrenca Messi, encara camp propi, pilota per Xavi, Xavi cap a la banda dreta, Pedro ja camp contrari, Pedro puja cap a l'atac, Villa a la punta esquerra, Alves al doble per esperar la passada, que no és gaire bona, tallarà per Madrid Carballo. Mourinho desfà el plantejament inicial perquè ara sí que ha d'atacar l'esquena d'Alves, ara Cristiano a l'esquerra, a la dreta Di Maria. Mourinho ha començat perquè Di Maria protegís a Marcelo amb les pujades d'Alves amb el 2-0. Mourinho situa Cristiano per atacar l'esquena d'Alves. Puyol haurà d'anar amb compte amb les cobertures del brasiler. La pilota per Cristiano, que li envia ingenuament la pilota als peus d'Iniesta. El públic se'n riu de Cristiano Ronaldo quan Iniesta inicia el contracop. Combina amb Xavi. Xavi per Messi, Messi per Xavi, Xavi per Iniesta. Iniesta cap darrere, Xavi és al cercle central, som al 26 de la primera part. De nou Iniesta cap a la, de nou Messi cap a la banda dreta. Pedro que toca cap endarrere, jugant-se-la una mica. Intervé Alves, també Xavi, de nou Alves, ja olés del públic. No ens hauríem de relaxar perquè no hauríem d'humiliar el rival fins que hagi acabat en tot cas el partit. Des del mig del camp jugarà Piqué. Piqué cap al cantó esquerre. La passada per Villa que se'n va cap a l'àrea contrària. Toca un pèl cap endarrere. És la banda esquerra. Tenir-la. Iniesta la juga a curta per a Vidal. A Vidal cap endarrere. Sergio Busquets al mig del camp Xavi. Pressiona en aquella marcació al cantó esquerre Ozil. Però el Barça no perd la pilota. Va per als peus de Puyol. Pressiona també Benzema. Va per a la banda esquerra. Juga Piqué. La combina amb Xavi. Xavi per Messi. Pressiona també Pepe. A tocar. Juga per Iniesta. Iniesta canvia cap a la dreta, juga per Xavi. Els del Madrid van darrere la pilota i els del Barça no van darrere la pilota. El Barça toquen la pilota i va sempre un company. Corre la pilota més que els jugadors i els del Madrid fent això que no agrada, que és buscar l'adversari, anar a pressionar, córrer darrere la pilota. Mentrestant Xavi fa alçada cap a la dreta, Pedro que és molt bona, però surt el porter Casillas. Se li ha fet de nit a Pedro, ha pensat 4 coses: rematar, buscar Villa que arribava al segon pal fàcil, però com està jugant el Barça. Una altra possessió llarguíssima, distraient, tocant, madurant, i Xavi, el mag, posa la pilota a l'espai perquè Pedro encari Casillas. Llàstima que Pedro s'ha enredat mentalment i no ha resolt bé. El partit absolutament governat pel Barça. Era una jugada preciosa la que hem vist ara, comparable a aquella d'Iniesta abans, aquesta per la sinfonia col·lectiva, l'altra per l'acció individual. L'àrbitre ha marcat en aquella jugada Orsà i en aquesta Pedro, com diu el Ricard, s'ha fet un embolic mental, no ha tingut una idea prou clara, prou ràpida, prou precisa, i Casillas, que és un bon porter, ha sortit a tapar forat i se n'ha sortit. Som al 27 i mig de la primera part del partit i una pilota que recupera el Madrid al mig del camp, la jugarà Carballo. El Barça tancat a camp propi, una cosa molt infreqüent en aquests inicis de partit. Juga cap a la banda dreta Ramos, torna cap endarrere Pepe, Pepe cap a l'esquerra Carballo, pressiona Messi, Carballo per tant pressionat per Messi, toca impotent cap endarrere per Casillas, Casillas vol una passada llarga i refusa pel cap Piqué. Com pressiona el Barça i com ha obligat el Madrid a jugar la pilota llarga. I com pressiona Messi, pressiona Messi. I a Carballo. Atenció a la banda esquerra, una pilota llarga per a Vidal. Som al 28 de la primera part. A Vidal corre enganxat a la banda esquerra. Veu que no pot passar, no té prou confiança, fa bé. Si no té prou confiança de no rifar res, toca cap endarrere, juga per Messi, Messi per Busquets, detall tècnic.
controla Messi, canvia de graneta, juga per Xavi, s'ofereix Alves a la banda dreta, a la rematada Villa, Messi, també Pedro, Alves des de la punta dreta, pressionat per Marcelo. Guardar-la. Toca cap endarrere, juga per Xavi, Xavi té a l'esquerra, Puyol davant Messi, a la dreta Alves, pilota per Alves, sentim els senyals horaris de 2:15, centre Alves de lluny, toca cap endarrere, Carballo i atora el porter del Madrid, Casellas. Quina mitja hora de futbol la del Barça, la millor en molt de temps, no sé en quan, perquè clar, aquest equip també ha fet partits grandiosos, però aquesta mitja hora davant del Madrid és impressionant, intel·ligent, amb el manual après, jugant amb naturalitat, pressionant, mossegant, tenint-la, col·leccionant detalls de màxima qualitat i perforant constantment la defensa avançada del Madrid. El Madrid no sap com reaccionar. Sala d'imatges, a la mitja hora de la primera part, quina possessió pel Barça? Estem en el 76, em diu ara el Marc, 76% pel Barça. I localització. Continua el 61 al camp del Madrid. Això a la mitja hora, Sí. I volia destacar el detall tàctic de Guardiola. Dèiem que Mourinho ha canviat Cristiano i Di Maria de banda, perquè ara Cristiano ha d'atacar l'esquena d'Alves. Com Puyol és més ràpid a la cobertura que Piqué, canvien les posicions dels centrals. Fa una estona ja Puyol a la dreta per cuidar l'esquena d'Alves, Piqué a l'esquerra. El Barça guanya 2-0, ha marcat Xavi al minut 9, Pedro al minut 17. El Madrid no ha tingut cap oportunitat més enllà d'un xut que Valdés ha refusat damunt de la seva porteria. Ens acostem, amics oients de Futbol a Catalunya Ràdio, a l'últim quart de partit. I el públic Madrid està molt content, el Barça guanya 2-0. No sap si anar-hi o no anar-hi, si pressionar amunt o esperar. No sap encara si ha de canviar el guió o no l'ha de canviar. Continua plovent al camp del Barça, s'ha aixecat Mourinho, també Guardiola, tots dos s'ho miren des de l'àrea tècnica. El Barça no arrisca, toca cap endarrere, camp propi Piqué, que hi ha Jordi. Dic que si esperen gaire... Saps què passa? Que si van gaire igual els hi couen 6. Volia destacar una dada de Pedro, 6 gols en els últims 6 partits. Pedro està en ratxa, Ha tocat Xavi cap endarrere al mig del camp. Se la rifa Piqué amb una passada imaginativa. Feia falta que algú corrés a la banda dreta. Normalment és Alves el que fa aquest desplaçament. Ara era Messi, que no l'ha acabat d'entendre. Aixeca els braços Messi. La pilota ha anat a fora. Mitja hora i 30 segons de la primera part del partit. Servirà d'aquí que a l'esquerra de la seva porteria Casillas. És una de les pèrdues consentides. Si s'ha de perdre la pilota, que sigui un canvi d'orientació, una pilota llarga, que el Madrid hagi de començar des del darrere. I és la tercera pilota perduda del Piqué d'aquesta manera. Atenció que... Cristiano Ronaldo rebota la pilota. Tenia la pilota Guardiola. Iniesta li va dir alguna cosa a Cristiano Ronaldo. L'àrbitre se'n va cap allà. Els jugadors del Barça s'encara el Cristiano Ronaldo. Pepe va corrent des del darrere. Marcelo vol separar Cristiano Ronaldo. També Casillas vol separar Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo s'ho mira a la distància. Marcelo ha fet molt bona feina. No interessa, al Barça no li interessa. Ja està. Ja a Cristiano ara ens hi va empenta i Ramos també a Valdés. Ramos s'encara amb Valdés. Ja està, que se'n vagin. I ara ja està. O sigui, està molt bé defensar Guardiola i marcar el territori. Que Cristiano passi la seva estona. Però Cristiano necessita ser l'atracció del partit i com que no és futbolísticament, ho intentarà ser de qualsevol manera. El millor que miri el marcador, que van 2-0 i és al minut 31. La resta, per una pilota que tenia Guardiola, perquè havia anat a parar allà on era Guardiola. Cristiano li ha demanat, Guardiola en lloc de donar-li la pilota a la mà l'ha deixat caure i aleshores Cristiano ha exhibat una empenta a l'espatlla de Guardiola. Ha intervingut ràpidament Iniesta, que ha anat a encarar-se amb Cristiano Ronaldo. Iniesta sempre té els seus... s'encara sempre amb les trobades amb Cristiano Ronaldo. Per l'amor de Déu, que gratuït el gest de Cristiano Ronaldo. I no hi ha groga? Jo crec que de moment no hi haurà cap groga. Ara l'àrbitre diu un moment. Ara l'àrbitre crida Cristiano Ronaldo i crida Valdés. A Valdés també. I crida Valdés. És que Valdés s'ha encarat i Piqué l'ha hagut de separar, no té que sortir 30 metres. Sí. Apuntarà totes les coses. Valdés i Cristiano. Sí, però jo crec que és una targeta que implica una idea col·lectiva de defensar l'entrenador, que potser Valdés és el qui pot pagar més la targeta, però ja està, perquè si ens enredem en això no jugarem a futbol. Sí, malgrat tot, l'àrbitre ha buscat una manera de compensar la decisió. O sigui, ha pensat, la de Ronaldo l'he de treure, però l'altre qui li trec? I que li anava la mar de bé tenir un home com Valdés, que evidentment ha sortit de l'àrea. Perquè va vestit diferent. Els altres, els del Barça, com van tots a blaugrana i han fet el mateix... Patètic Cristiano. El gest, de veritat. Puc ser dolent? Sí. No feia falta que el Pep li amagués la pilota. Guardiola no li dona la pilota, les coses com però no fa falta empantanir. No, jo no estic justificant això. Guardiola tampoc l'envia a la quinta forca. No, però li amaga. La deixa caure allà. Li envia una mica a Xavi Alonso, que és una mica més cap allà. Sí, és una mica que amb 2-0 jo soc Cristiano, soc un creuat.
no diré que provoco, però ho podia haver estalviat. És igual. Mourinho li ha dit a Cristiano Ronaldo, Fredó, pensa amb el cap. 33 de la primera part del partit al mig del camp. Recuperem una pilota perquè s'ha reprès ja el joc. El Barça guanya 2-0. Iniesta intenta un desplaçament llarg cap a la banda dreta, massa llarg. Doncs comença un altre partit. Hem de veure com paeixen els dos equips aquest moment de descans, aquest punt de fredor. El Barça no necessitava discontinuïtat, necessitava continuïtat. El Madrid necessitava interrupció. Veurem després d'això com paeixen tots dos equips aquests minuts. Benzema a la banda esquerra del mig del camp, intenta una combinació a la curta per Ozil envia cap a l'eix, prova d'intervenir Cristiano Ronaldo, prova d'allargar des de terra a peu Sergio Busquets, passada de Cristiano Ronaldo per Di Maria cap a l'eix atacant, ha posat el peu Villa, recupera Benzema, l'àrbitre li marca falta de Villa, Khedira i targeta groga per Villa. Falta de Villa, Khedira i targeta groga per Villa. I ja hem de sortir de la bombolla del soroll. Ja, obligatòriament. Guardiola fa que no amb el cap. 34 de la primera part del partit. Cristiano vol una sortida a tanta foscor i no li podem donar nosaltres. No, és el joc que vol Cristiano Ronaldo. I ara està estimulat, ara està motivat, ara la gent el xiula. Ara cada cop que fa una passada bona, ara és un gest heroic. Abans no, perquè ningú el xiulava i no anava contra ningú. Ara va contra el món. Ben vist, Ricard. Hem de desactivar això. No hi hagi col·lisió. 2-0, tu. Sí, però és que no hi hagi el 2-1. És a dir, tornem a on érem. Atenció que aquesta falta la vol picar Cristiano Ronaldo. És una falta perillosa. Cristiano Ronaldo fa 5 passes endarrere. Obre les cames, el públic xiula. El Barça col·loca tots els seus efectius a la defensa. És una falta perillosa, molt perpendicular a l'eix de la porteria. Es prepara per el xut Cristiano Ronaldo. Som al 35 de la primera part. Guanyem 2-0. Atenció, l'àrbitre del partit, Iturralde González xiula, corre Cristiano, pica amb el peu dret, fora! La pilota l'ha picat Ronaldo a l'arrel del pal dret de la porteria de Valdés. No ha anat gaire lluny, no? El línia li ha marcat corna. El tercer. El línia li ha marcat corna, no sé per què. Haurà fregat algú de la barrera, perquè Valdés no ha tocat la pilota. Home, vista la repetició, no frega ningú. No toca ningú, Primera rematada de Cristiano. Pica la corna Ozil a la dreta de la porteria de Valdés, pica Ozil, cop de cap de Xavi. La pilota per Messi. Atenció al contracop del Barça, que pot ser perillós. Corre Messi al mig del camp. Continua corrent Messi. L'entra per darrere Pepe. Continua Messi, encara Messi. Ha tocat la pilota Xavi Alonso. I groga per Pepe. Falta de Pepe, groga per Pepe. I ben fet pel defensa portuguès, que no l'ha caçat, sinó que l'ha agafat amb les dues mans i ja està, i a jugar. Ho ha buscat Messi o què? Perquè tenia la passada fàcil a l'esquerra. No. Aquí li interessa la conducció. S'intenta treure Pepe de sobre, però el desestabilitza prou per perdre la pilota. Però jo aquí crec que Pepe ha fet bé, no ha fet la puntada, perquè jo patia quan l'he vist llançat i pensat... Ricard, la puntada jugava a la vermella. Sí, però Pepe ha fet coses al camp que... Primer l'ha enganxat amb el braç esquerre i després amb la mà dreta. Sí, perquè se li anava. Tot i això, Messi ha continuat corrent. Al final desestabilitzat, ha hagut de donar avantatge a Xavi Alonso. Hem picat ja la falta al mig del camp. La canvia cap a la banda esquerra Messi. Som al 36 de la primera, guanyem 2-0. Som els de la Caixa. Amb la Caixa guanyem 2-0. Banda esquerra del mig del camp, juga Messi. Messi en realitat per Villa, li marca Ursa. Ara necessitem una circulació molt llarga. Una d'aquesta de minut i mig, 2 minuts, de tocar, de tornar a refredar el partit i posar-lo on volem nosaltres, a la nostra butxaca, i que el Madrid decideixi si pressiona o no. No intentar l'intercanvi de cops, l'anada i tornada, pilota pel Madrid, pilota pel Barça. No, amos de la pilota, que és el que sabem fer. Ricard Torquemada, una cosa és la fredor de l'analista des de la graderia, una altra cosa és el temperament calent, la sang que bull a la gespa i un partit de tanta tensió com aquesta que s'encomana de la graderia a la gespa. Agraeixo no jugar. Mentira. Sí, això no és veritat, Ricard. Atenció, com he dit, penja una pilota cap a l'interior, tallarà Puyol, el públic aplaudeix, recupera el Madrid, pilota centrada, l'àrbitre però ha marcat. Corna en la jugada anterior. El quart. Jo, Ricard, crec que tens raó en tot el que dius, absolutament. L'únic que vull marcar és una diferència entre la fredor de l'analista i la passió del que està executant una obra com aquesta davant de 100.000 espectadors. Si ha sonat que es broncava algú, no era la meva intenció. No, de cap manera. Pica corna al Madrid, a l'interior de l'àrea, refusarà Pedro. Canvia Pedro cap a la banda esquerra. Villa, pressionat per Pepe. Recupera Pepe pel Madrid. Busca un canvi de joc a la punta esquerra. Di Maria de nou. 38 de la primera. Penja Di Maria cap a la frontal de la gran del Barça. Des del punt de penal refusa Vidal. I Villa aclareix pilotes, enviant des de darrere una puntada defensiva cap a l'altre cantó. Bé, l'orgull del Barça fa que l'equip es defensi amb ordre, però es confirma que l'aturada, el moment Cristiano, ha rebaixat una miqueta el govern de partit del Barça
i ha situat el Madrid una miqueta més còmode. A la banda esquerra, nou Di Maria un pèl cap endarrere, Khedira més cap endarrere, Xavi Alonso desplaça cap al cantó esquerre, Benzema encara, Piqué, al vèrtex de l'àrea, prova la centrada, Benzema, cop de pit d'Iniesta, surt Valdés, toca la pilota Valdés, envia l'esfèrica fora, corria Cristiano Ronaldo, que ha caigut teatralment. Valdés demana la segona groga. Cristiano Ronaldo somriu, Valdés també. Cristiano Ronaldo ha volgut fer picar l'àrbitre en aquesta jugada. Sí, targeta, nois, és targeta. S'ha aixecat ràpid, quan ha vist que li podien ensenyar. Home, però s'ha llançat, això és targeta. El Madrid pressiona amunt, canvia el guió, Mourinho arrisca, aviam com el Barça surt d'aquí. Si el Barça surt bé, podem fer el tercer. Si el Barça surt bé, podem fer el tercer. Si el Barça surt bé, podem fer el tercer. Som al 38 i mig de la primera part. El Barça surt des de darrere cap a la banda esquerra per Iniesta. Iniesta la deixa al mig del camp per Pedro cap al cantó dret, ha rebut la pilota Xavi per Messi. Messi des de la punta dreta s'atura, pressionat per Xavi Alonso, toca cap a la dreta, juga per Xavi cap endarrere, obre espai, Alves cap al cantó dret, de nou per Villa, que és qui havia, per Pedro, que és qui havia iniciat la jugada. 39 de la primera part. Corren els del Madrid, toca Pedro cap endarrere, jugarà per Alves cap al mig del camp, juga per Sergio. Sergio per Xavi, s'escapa a l'esquerra, a Vidal, no l'han vist, tallarà pel Madrid Marcelo, 39 de la primera part, guanyem 2-0. Reconciliar-nos amb la pilota ara mateix, toca un altre cop al Barça. Banda dreta, mig del camp, juga Pedro, toca curta cap endarrere, juga Xavi, toca Alves, juga Sergio Busquets, el Barça triangola, el públic aplaudeix, quan Xavi busca endarrere, Puyol cap a la banda esquerra, Vidal més cap a la banda esquerra, Iniesta, el Madrid corre darrere la pilota, el Barça la fa circular. Ara és el que toca el Barça, i reconciliant-se amb la pilota i baixant la intensitat i la febre del Madrid. El Madrid corre darrere la pilota i el Barça la fa circular. El públic que acompanya la coreografia amb volers. Una passada llarga d'Iniesta cap a la punta esquerra per Villa. Villa dintre l'àrea, intenta des de la ratlla de fons superar Pepe. Envia Villa per Pedro. Pedro intenta un canvi de peu que no li surt. I des de darrere Marcelo, al 40 de la primera part, refusa cap a la banda esquerra de mig del camp per Di Maria. Cop sec de Di Maria als peus de Puyol. Bona pressió del Barça. Ara ha tornat a situar el Barça on vol. Agrupadet a prop de la pilota, el que fa que quan la perdi ja està preparada per la pressió. I atenció que Sergio Busquets envia una pilota a Messi. Messi supera dos contraris, se'n va cap a l'àrea contrària, es diu la teva esquerra, fora! Ell també vol acabar-la, s'ha dit, aquesta és meva, que no he xutat encara fa minuts, des del xut al pal del 5, era l'acció que no tocava, després dels dos driblings, Villa demanava la pilota oberta, però Messi sap que ho pot fer tot, i ell també volia la seva quota de rematades. Minut 40 de la primera part del partit, el Barça guanya 2-0. Sisena rematada del Barça, aquesta de Messi, les dos que han anat entre els tres pals, les dos han estat gol. Ha marcat Xavi al minut 9 de la primera part i Pedro al 17. El Barça guanya 2-0. Què dius? I una pilota al pal de Messi, que és... Al minut 5. Banda esquerra al mig del camp, Benzema per Ozil. Ozil a camp contrari, espera la col·laboració de Di Maria a la banda esquerra. Di Maria torna a tocar per Benzema, pressionat per Alves, que li pren la pilota. El refús d'Alves al mig del camp el recupera el Madrid. Deixa la pilota, la corta per Xavi Alonso, pressionat per Sergio Busquets, pilota més cap endarrere, Carballo per Pepe, pressionat per Iniesta, el Madrid reculant, Pepe cap endarrere per Casillas, i Casillas la rifa, cop de pit defensiu i bon control d'Alves cap endarrere per Valdés. Al Madrid no apareix Ozil, i això és la millor notícia del dia. Ni Ozil ni Xavi Alonso, el Madrid no pot tenir la pilota, no pot tenir creativitat. Atenció que Vidal, pressionat a la banda esquerra, intenta un refús cap a la zona de mitjos. Una pilota per Villa que la superarà Ramos se'n va cap al mig del camp, toca Ramos un pèl cap endarrere per Carballo des del cercle central cap a la banda esquerra. El Madrid jugarà al camp del Barça des del cantó esquerre, Marcelo, pressionat per Sergio Busquets, corre paral·lelament a les ratlles de divisòria del terreny de joc, des de darrere torna a tocar Ramos cap a la banda dreta per Cristiano, pressionat Ramos per Messi li pren la pilota, el rebot se'n va cap a camp contrari, entra Messi a l'àrea, el pressiona Pepe, Messi intenta un dribbling, però molt bé Pepe, li ha pres la pilota. L'ha aguantat molt bé Pepe, era el pitjor rival, la pitjor parella pel ball, perquè Messi havia fet l'esforç en la recuperació, li quedava molt camp obert, i Pepe defensa perfectament la velocitat perquè té molt bona gambada, ha esperat el retall de Messi només podia retallar perquè el xut era molt llunyà, la banda era la canviada, era l'esquerra, i Pepe ha pogut recuperar la pilota. El Barça guanya 2-0, Ozil intenta un canvi cap a l'esquerra per Cristiano Ronaldo, que prova de superar Alves, Cristiano Ronaldo intenta una centrada, xut, ha refusat, Piqué, corna. El 5è. I Mourinho canvia Las Diarra, Arbeloa i Pedro León a escalfar-se. A punt d'acabar la primera part del partit, suma minut 43 de la primera part, guanyem 2-0, ha marcat Xavi al minut 9, ha marcat Pedro al minut 17, ja ens aniria bé acabar aquesta primera part amb 2-0. I tant.
Picarà corna el Madrid, picarà corna Özil a la dreta de la porteria de Valdés, pica Özil amb el peu esquerre, refús defensiu del Barça, pilota a l'exterior, col·labora Villa que refusa la curta, col·labora Pedro que intenta fer un segon refús, recupera pel Madrid a l'esquerra, més a camp Xavi Alonso. Offside d'Ozil, que venia del corna i que no havia recuperat posicions a temps. Al minut 43 ja de la primera part del partit posa la pilota en joc al Barça, som els de futbol a Catalunya Ràdio. Aquest Barça no descansa, del camp perquè juga Messi, prova una passada en profunditat. embogeix ara al minut 43 i en minuts tan importants cal tenir la pilota, però és que clar, veuen tants espais, de seguida hi ha un jugador que marxa i un passador que vol connectar amb ell, el Barça perd la pilota, però ara és qüestió d'estar bé defensivament i quan el Barça la recuperi, que la faci durar. Atenció que Messi està pressionant en puntes, a punt de recuperar la pilota Carballo, el rebot cap a la banda esquerra, vol jugar amb habilitat al cantó esquerre Di Maria, ha acabat caient a terra, l'àrbitre diu que no passa res, recupera Sergio Busquets, que també cau a terra, no passa res, diu l'àrbitre, la pilota va per a Cristiano Ronaldo, que intenta el xut de lluny, atura Valdés. Ha intentat el xut de lluny Cristiano Ronaldo. Al minut 44 de la primera part ha aturat la pilota Valdés. I ara que duri tot el partit que queda de la primera part, la possessió. Sense pressa, el Barça ha de ser amo de la pilota i que acabi Turralde xiulant, si no hi ha una opció molt clara de desequilibri. Banda dreta al mig del camp, una pilota per Messi. L'encara al lateral Marcelo. Messi supera Marcelo. Messi supera amb autoritat Xavi Alonso. Allarga el peu Carballo, refusa la pilota. S'enfada Carballo amb Messi. Ha caigut Messi com si Carballo li hagués exhibat un cop. L'àrbitre era molt a prop. Jugadors del Barça com Pedro li diuen a l'àrbitre que Carballo li ha exhibat un cop de colze a Messi. Som al 44 i mig de la primera part, el joc interromput, Messi ha caigut a terra. Messi és un home que no fa mai comèdia. En aquesta ocasió jo no he vist, però el cop de colze clar, jo crec que busca el cop de colze de Carballo, perquè hi ha una acció que és que Carballo li pren la pilota i Carballo es queixa a Messi que s'ha llançat en l'acció anterior. Messi picat li va dir que no s'ha llançat a terra, que ell no s'hi llança. Droga per Messi, droga per Messi. I quan Messi s'apropa a Carballo, l'agafa del braç, Carballo vol fer un gest com dient no m'agafis, i Messi aprofita la proximitat per caure. La jugada s'ha vist rebatida per televisió, companys? Sí, és exactament com ho diu el Ricard. Exagerat. El que sí que és cert és que Carballo fa el moviment, fa un i que gest. Carballo no li ha de dir a Messi que es llença a la piscina. Després Messi, com ha perdut la pilota i és l'únic que li importa la vida, va picat. Afegeixen 2 minuts. Carballo no té el braç aturat, sí que fa el gest cap enrere. No, perquè Messi però aquest l'esquiva. gest no et tomba. No el golpegen. Som al minut 45 i mig de la primera part del partit. S'ha reprès el joc, pilota pel Madrid, combinada cap a la banda esquerra al mig del camp, la vol jugar Di Maria, però pressiona Pedro que ve. Pedro s'endú la pilota, l'entra Di Maria, lluita Pedro per la recuperació. També lluita Benzema, el rebot cap a la banda esquerra, l'aprofitarà Özil, talla pel Barça. Impressionant, Puyol amb totes les cobertures. Puyol. Queda un minut perquè acabi la primera part. Li farà una passada llarga a Villa. Villa no té confiança en la velocitat. La pilota no anava tan ràpida, ha acabat sortint a fora. Un minut perquè acabi la primera part, guanyem 2-0. Un partit que té de tot, perquè per tenir té qualitat, per tenir té accions espectaculars, per tenir té pluja i per tenir té també aquest punt de nerviosisme, aquestes accions discutibles i aquestes coses. A Messi jo no li havia vist fer mai comèdia com el que he de deduir que ha passat en aquesta topada amb Carballo. Sí, tot i que la petita topada existeix, fa comèdia. O sigui... Aprofita que el riu passa per allà. No és per caure a terra. No, ni molt menys. 46 i mig de la primera part del partit, queda per tant mig minut, Albert recupera una pilota, la juga Xavi, queda mig minut, vinga nois que el podem aprofitar, jugarà des del mig de la cama Vidal, combina cap al cercle central, i intervé Iniesta, toca cap a la banda esquerra, la pilota per Villa, som els de la caixa, els de futbol a Catalunya Ràdio, a punt de gol a la primera part, guanyem 2-0 a Madrid, Barça 2, Madrid 0, gols de Xavi i Pedro. I ara sí que finalment la possessió, perquè és que Messi cada cop que té la pilota, com que té ganes d'aparèixer, arrisca excessivament. Pilota cap endarrere per Valdés. El Barça l'ha de tenir. Queden 8 segons, l'àrbitre mira el rellotge, la pilota per Valdés cap a la banda dreta, això s'acabarà. L'àrbitre no trigarà ni 3 segons. 2, 1... Se t'ha avançat una miqueta. Ha acabat l'àrbitre. S'ha avançat un segon. 47 minutos, Rodrigo Fáez cubre la salida de los jugadores del campo. Bueno, lo primero, Guardiola y Mourinho han ganado el túnel de vestuario sin ningún tipo de problema. Otro de los hombres muy activos en el banquillo del Real Madrid, es decir, Mamadou Diarra, que en la última jugada ha tenido que ser sujetado por Chendo. Se ha medido también sin ningún tipo de problemas. Intercambio de miraditas de nuevo entre Pinto y ahora Özil. Pitos en el Camp Nou a la retirada de Cristiano Ronaldo, pero vamos, parece que afortunadamente sin ningún tipo de problemas. Los últimos en abandonar el terreno de juego van a ser David Villa en el Barcelona y también el trío arbitral
con Iturralde González, que tranquilamente abandona el césped del Camp Nou, así que sin problemas al final de este primer tiempo. Se van al vestuario los futbolistas, los árbitros. Está ganando el Barça 2-0 frente al Real Madrid. Ahí tienen los datos de la primera. Claríssim. Si no la fes la Mònica Marchante del Plus, que és la que li feia, ja et dic jo que el to seria un altre, i la intenció també una altra. I no és Madrid Televisió, Reial Madrid Televisió. No poseu a la Sandra en un compromís. Escolta, jo estic consultant a la Sandra com a experta en entrevistes, Ricard. Experta, sí. Escolta, veig que surten els jugadors del Madrid de cara a la segona part. I sortirà l'As Diarra. És curiós, que surti l'As. Què vol dir que surti l'As Diarra? Home, doncs que Mourinho vol estabilitzar l'equip. No és un recanvi, un recurs per trobar més opcions d'atac. I a més, si no ho veig malament, surt per Ozil. O sigui, el Madrid amb 2-0 en contra, al descans substitueix Ozil per l'As. Això és por? No ens confiem tampoc, no, això és consistència. Buscar personalitat a través del canvi, tenir l'equip més partit més controlat, l'equip més junt. És veritat que Ozil no ha aparegut a la primera part, però és evidentment pèrdua d'improvisació, de talent i de creativitat. I baixar-se els pantalons una mica, no? I Quim, Bueno, ja s'ha acomiadat la Sandra ja o no? no, no, com és que acomiadi la Sandra? Perquè digue-li que estava molt guapa avui amb Americana, El nom de Déu que m'estima. En la línia habitual. Un petó, nois, Gràcies, Andreu. Gràcies. A punt de començar la segona part, el Barça guanya 2-0. Han anunciat el canvi de... O sigui, l'absència d'Ozil i la presència de l'As Diarra. Comença la segona part, fa la central del Barça, que juga aquesta segona part contra la porteria de la Diagonal. Serà un Madrid més agressiu, més sòlid, tindrà menys improvisació. És cert que Ozil no ha tocat gaire pilota. L'As jugarà com a interior, Khedira com a l'altre interior i Xavi Alonso com a mitcentre. És a dir, el que fa Mourinho és compensar la superioritat numèrica del Barça al mig del camp. Com que el Barça ha tocat molt la pilota i s'ha agrupat a través d'ella, doncs posar un jugador més. Ja no hi ha superioritat del Barça al mig del camp, hi ha igualtat numèrica i encara que perdi última passada potser juga més directe. I manté Cristiano Ronaldo emparellat amb Alves, Sí, buscant-li l'esquena al brasiler. I a l'altre cantó Di Maria, a l'eix de l'atac Benzema, ara ha refusat una pilota Valdés, 40 segons de la segona part del partit, guanyem 2-0. Som els de Futbol a Catalunya Ràdio, han vist a Barça de la caixa, la pilota la controla Pepe, zona defensiva del Madrid. Pepe cap a la banda dreta. Ja veiem com el Madrid juga tan llarg ara amb Ramos, perquè no trobaran Ozil, han de jugar més directe. Intenta una passada llarga d'Am Ramos, ha refusat el Barça però recupera Xavi pel Barça, toca cap a la banda dreta. Al cantó dret de l'atac del Barça, Pedro, que vira cap endarrere Xavi. Xavi li torna la pilota a Pedro, Pedro la torna a passar per Xavi. Xavi per Messi, sotjona de mitjos, Messi des del cercle central, toca cap al cantó dret. Alves en profunditat per Villa, li marca Ursay. Li ha marcat Ursay a Villa, minut i mig de la segona part. Tercer Ursay del Barça, els 3 de Villa. És cert que el Madrid, amb la defensa tan avançada i reduint tant els espais, obliga que el Barça jugui profund, però s'ha de seleccionar molt bé la passada a l'espai. És a dir, si no es veu clara, tenir la pilota, una passada més, perquè el Madrid tard o d'hora s'obrirà d'alguna manera. El Barça defensa un atac del Madrid, obertura cap al cantó esquerre, puja lateral Marcelo, arriba a la ratlla de fons del Barça, penja la pilota Marcelo, no arriba ningú la rematada, cop de pit de Vidal a les mans del porter Valdés. Impressionant la sang freda de Vidal i la precisió, que li ha deixat la pilota morta. A l'àrea petita, I Valdés fa una passada llarguíssima des de l'àrea pròpia fins a camp contrari, intenta el control Pedro, no li ha sortit bé el control a Pedro, recupera per tant la situació la defensa madridista, però la pressió de Messi permet, dona els seus fruits, s'endú la pilota Messi se'n va cap a la frontal, desmarcat a l'esquerra Villa, intenta el xut Messi, refusa la defensa, la pilota arribarà a Villa, atenció, remata Villa, corna! No ha arribat a sortir corna, perquè abans que no sortís l'ha tornat a refusar, però la torna a recuperar Villa a la punta esquerra. Quina oportunitat ha tingut el Barça. Messi ha volgut acabar una jugada que era per Villa. Atenció a la passada per Messi, pica Messi amb el peu esquerre, gol de Messi. L'àrbitre l'anul·la, el Línia no havia dit res. El Línia no havia dit res. L'ha xiulat abans, m'ha semblat sentir el xiulet. Sí, la falta l'ha xiulat abans. Messi està obsessionat amb el gol i perillosament obsessionat, perquè s'ha equivocat moltíssim i no és la primera vegada. Tenia molt desmarcat Villa a l'esquerra. És que era oportunitat de gol. La passada deixava Villa un contra Casillas. Ha buscat una rematada que no era possible. Messi ha de pensar en l'equip, ja pensarà en ell amb el 3-0, però
toca rematar el partit i ara Messi li demana disculpes a Villa. L'argentí és conscient, però li pot les ganes de fer gol i aquesta ambició que té. És miqueta allò que comentàvem abans, Ricard? Messi mai ha marcat contra Mourinho, potser és això. Minut 3 de la segona part del partit. El Barça comença a tenir de nou el toc del partit. Xavi juga cap a la banda dreta. Alves ja camp contrari. Una passada per Pedro al cantó dret. De nou per Xavi. Xavi cap endarrere. Alves cap al mig del camp. Pilota per Messi. La reté Messi, que fa mitja volta. Messi continua fent mitja volta com si fóssim els cavallitos. Deixa la pilota en curta Messi per Xavi. Xavi cap a la dreta per Alves. No, per Pedro. La penjada molt forta directament a fora. 3 i mig de la segona part. Una pregunta. El xut de Villa el tapa Casillas o un defensa a la jugada anterior? Baixa, jo diria que baixa Pepe, no? Jo crec que és un defensa. Allarga el peu. Té raó el Ricard, que al seu costat també cobreix Casillas. Sí, els dos van molt ràpids a cobrir el primer pal. I tenia poc angle, Villa. Som al 4 de la segona part, guanyem 2-0, joc interromput. Pilota pel Barça, banda dreta enmig del camp, juga Alves. Alves la penja, joc directe per Villa. Villa lluita amb Sergio Ramos, cop de cap de Sergio Ramos, cop de cap de Pepe, pilota al mig del camp, cop de cap de Khedira, recupera el Barça, juga Iniesta toca per Vidal, ràpidament cap a la dreta per Villa. Villa vol obrir espai per Messi, refusa la defensa del Madrid, contracop ràpid, creua Piqué, envia la pilota fora en presència de Di Maria. Molt bé, Piqué. Compte els laterals, Vidal i Alves han de seleccionar també les pujades, perquè Piqué i Puyol han d'estar amb molta atenció a la seva esquena. 4 i mig de la segona part del partit, juga el Madrid, que perd una pilota que recupera el Barça al mig del camp. Pedro per Messi, que és enventat per Pepe, però Pepe toca la pilota molt bé per Xavi Alonso. Xavi Alonso cap a la banda esquerra per Marcelo. Marcelo arrenca des de camp propi, canvia cap a la banda esquerra, una passada massa llarga per Cristiano, i el públic, que li té ganes a Cristiano, aprofita per fer una miqueta de brometa, una miqueta de burleta i algun aplaudiment que té el seu punt de sorna. Som al 4 i mig de la segona part. Hem recuperat una pilota que cap al mig del camp per la pressió de Xavi Alonso acaba en falta del Madrid. De totes maneres, Cristiano Ronaldo és l'únic perill que ha portat el Madrid fins ara. Picarà falta al Barça a la dreta, al mig del camp, una pilota per Xavi. S'esmunya la punta esquerra Vidal. La pilota per Sergio Busquets, més cap a l'esquerra per Piqué. Piqué busca la posició de Vidal, que ho tindrà difícil perquè té dos homes al costat. Cop de cap desesperat de Vidal, que va parar els peus d'Iniesta. Iniesta amb dificultats, ha topat amb l'As Diarra. El refús cap al mig del camp per Alonso. Alonso torna a tocar cap endarrere per Pepe. Perd metres al Madrid. Pepe és a prop de la frontal de l'àrea pròpia. Toca més cap endarrere. Jugarà per Casillas. Som als 5 i mig de la segona part. El Barça guanya 2-0. Envia Casillas una pilota llarga cap a l'altre cantó. Control i autoritat de Piqué. Piqué per Xavi. Xavi ha rebut una empenta per Busquets, que ha rebut una trompada clara de Xavi Alonso. L'àrbitre va cap allà, li ensenya la groga a Xavi Alonso. Doncs el Barça no està tan fi com a la primera part, com en aquella primera mitja hora, diria que selecta, que ens ha ensenyat, però en canvi té el partit controlat. No està tan fi en la precisió, potser té molta ànsia de fer el tercer, té ganes de fer, és aquella ambició que té, però en canvi defensivament està ben situat, la pressió és perfecta, obliga Casillas a jugar llarg, Puyol i Piqué defensa molt bé la primera pilota, tot l'equip ben agrupat. Però tot i això, 74% de possessió pel Barça en aquests primers 5 minuts. Sí, probablement és la localització, no? I en la localització d'un també, un 70%. Vull dir que... Déu-n'hi-do, sí. Sí, no, les dades... Tot just som al minut 6 de la segona part, hem recuperat el joc, s'ha posat ja la pilota en joc a la banda dreta, juga el Barça al Madrid, tots els jugadors de Madrid a camp propi, al cantó dret juga Alves. Alves ja camp contrari, continua corrent Alves, un pèl cap endarrere enmig del camp Xavi. Xavi cap a la banda dreta Messi, el públic aplaudeix, n'espera alguna de Messi. L'argentí amb la pilota, després fa la diagonal que li agrada, intenta passar per Xavi, surt el porter, pica Xavi, refusa la posició, recupera Xavi i envia la pilota fora. Doble oportunitat per Xavi al minut 6 de la segona part del partit. Doble oportunitat de Xavi al minut 6, acaba enviant la pilota fora a la part exterior de la xarxa, a l'esquerra de la porteria de Casillas. Una jugada però que val la pena veure repetida, perquè la passada de Messi és excel·lent, una passada a l'interior del peu esquerre. Aquest és el Messi que necessitem. Xavi remata tal com ve, refusa el porter, Xavi vol tornar a rematar, té molt poc angle i era molt difícil, i està bé la pilota a l'exterior de la xarxa. Som al 7 de la segona part, un instant Ricard perquè contraataca el Madrid, però se la juga Khedira des de la punta dreta sense opcions, amb una pilota que va directament a fora, endavant Ricard Torquemada. Bueno, eres tu, Carles. Sí, jo hauria dit que la primera no és rematada de Xavi, la primera és Khedira, que refusa la pilota, i el refús és el que pot rematar Xavi, que va fora. Messi és aquest, el Messi generós, el Messi que veu el camp, veu el que passa i decideix bé, depenent de quina és l'opció que ha d'activar, i quina passada perfecta, profunda per Xavi, que està fent un partit immillorable, perquè està repartint,
posant pausa al partit quan la necessita, pressionant, anant a l'espai, fent un gol. El que està fent Xavi avui és per treure'ls el barret, encara que ho faci cada dia. Ens acostem al 8 de la segona part. Un error de Piqué ha permès un out al Madrid, però no han tret profit, i ara l'out és la bola del Barça a l'esquerra de la zona de mig. I Guardiola s'ha enfadat molt amb Piqué en aquesta jugada. Sí, i ara li diu, fes la passada fàcil. Servirà d'aut a Vidal a la banda esquerra. Teníem pendent saber aquell xut de Villa, qui l'havia refusat, si el porter o Sergio Ramos era Sergio. Molt bé, Sergio Ramos, Per cert que Messi no li ha marcat a Mourinho, però a Casillas li ha fet 8 gols en 9 partits, 7 amb el Barça i 1 amb Argentina. Joc dividit, pilota al mig del camp, recupera joc al Madrid, jugarà Carballo. Carballo per Cristiano Ronaldo. Obre joc Cristiano Ronaldo cap a l'esquerra. Rep la pilota Marcelo, que combina amb l'Estiarrà, però recupera per la pressió de Pedro. Que generós, Pedro. Recupera pilota al Barça, jugada per Xavi. Xavi pressionat per Diarra, amb falta, l'àrbitre no la indicarà. Pressiona, però ara Sergio Busquets a la recuperació. Hi ha moltes accions per part dels dos equips amb recuperacions rapidíssimes i finalment triangulació bonica entre Iniesta, Piqué i Vidal, que combina cap al mig del camp per Sergio Busquets, empantat per Diarra, caigut Busquets. El Madrid ve a pressionar amunt, el Barça guarda bé la pilota. Pilota cap endarrere per Piqué, guanya metres Piqué. Bona passada a Piqué, zona de mig, i jugarà Xavi, encara camp propi, juga Sergio Busquets, que protegeix la pilota a banda esquerra, l'esfèrica per Iniesta, que supera Khedira, continua Iniesta, una passada en profunditat d'Iniesta per Pedro, si arriba a passar era... El 9 de la segona part, Messi li ha enviat una pilota en profunditat, Pedro encara es queixava i encara es queixa de la trompada anterior, l'assistència de Messi és òptima, i Villa remata creuant sobre la sortida del porter. Ara l'àrbitre li ensenya la groga a Marcelo per la topada anterior amb Pedro, que encara es queixa, però el camp del Barça celebra el tercer gol del Barça, el 10 de la segona part. Barça 3, Madrid 0. Groga per Casillas. Groga per Casillas, i era Pedro qui jugava a la banda, com tu comentaves. L'entrada és claríssima del jugador Marcelo sobre Pedro, molt clara, és targeta clara que també ha ensenyat l'àrbitre, però pilota per Messi. Messi, quan encara al contrari, ja en té un davant, veu que s'està desmarcant just per darrere de la defensa, buscant l'esquena Villa, l'envia una pilota sensacional, molt vertical, i Villa, control previ i xut, sense pensar-s'ho dos cops, bat ras i ajustat al pal, el tercer pel Barça. Messi demostra intel·ligència, humilitat i capacitat de correcció. S'oblida de fer el gol ell, de ser primera persona, ho demostra amb la passada a l'espai a Xavi fa uns minuts i ho torna a demostrar ara. Aixeca el cap, escaneja el camp, veu la desmarcada de Villa que li demanava Alves fa uns minuts desesperadament a l'espai. Villa veia que l'espai estava a l'esquena de Carballo i l'ha llegit perfectament, l'ha coordinat amb la passada de Messi, control amb l'exterior, gir ràpid, creuada la pilota a Villa. Jordi deia que el Barça patia per fer el tercer, ara haurà de patir per fer el quart. Guanya el Barça 3-0, som a l'11 de la segona part del partit, a l'11 de la segona part. Ha marcat Xavi el primer, Pedro el segon, Villa el tercer, Barça 3, Madrid 0. I Cristiano Ronaldo, xiulat pel públic del Barça, intenta una centrada que no pot rematar Benzema. Ha tocat amb el cap Alves, la pilota sortirà fora, és out pel Madrid. I ara em renyareu, Quim, però l'any de la maneta, el 5-0 de Romario, el 3-0 no va arribar fins al minut 60. Jo ja estic fent volar la imaginació. Aquí ha arribat el minut 54 del partit, és a dir, el 9 de la segona part. Però de moment és el marcador més ampli contra el Madrid des que Guardiola seu a la banqueta al Camp Nou, a casa. Juga Carballo cap a la banda esquerra, de nou Marcelo, el públic no para de cantar i crida som els de futbol a Catalunya Ràdio. Barça 3, Madrid 0. Recupera una pilota Xavi, pressionat per Diarra, toca Sergio Busquets, que en profunditat cap al mig del camp per Messi. Messi aguanta la pilota, fa una bona passada en interior cap a l'esquerra per Villa, surt el porter, Villa pica amb el Pedret i gol de Villa, gol de Villa, gol de Villa, gol de Villa, gol de Villa. Ha marcat Villa, marcat Villa, marcat Villa, marcat Villa, marcat Villa, marcat Villa, ha marcat Villa, marcat Villa, marcat Villa, marcat Villa. Amb quina rapidesa, amb quina visió de la jugada, amb quina intel·ligència, amb quina profunditat, amb quina placidesa, amb quina serenor, amb quin encert, amb quines ganes de posar una pilota òptima al contrari, li ha enviat aquesta passada al geni blaugrana. Villa l'ha aprofitat allò més bé, ha encarat l'un contra un amb Casillas i l'ha picat per sota el cos del porter,
al minut 12 de la segona part del partit. Impotent el Madrid, impecable el Barça. Barça 4, Madrid 0. I és una pilota que roba el Barça en defensa i rapidíssim surt al contracop. És Busquets qui toca molt suau per Messi. Messi inicia la cursa, travessa el mig camp i entretén la pilota just buscant l'assistència d'algun company i el troba. Troba la desmarcada sensacional per l'esquerra de Villa. Pilota llarga per ell que guanya l'esquena de la defensa. Atenció que n'hi ha una altra. Messi entra a l'àrea. L'àrbitre ha marcat Orsay, sí. Perdona, Sergi. No, i Villa un cop encara al porter. La veritat és que ja són aquelles coses que li passen, jo crec, al porter del Madrid. És un gran porter, però quan encaixa un parell de gols ja baixa els braços. I més contra el Barça, que està totalment fora de si. La defensa no l'ajuda gens. I a més aquest últim darrer gol de Villa entre les cames. Sí, s'ha vist bogeria col·lectiva, bogeria col·lectiva al Camp Nou, el que estem vivint, perquè el projecte de Florentino torna a fracassar amb aquest resultat. Si el Barça és capaç de mantenir aquesta capacitat de superioritat, l'hegemonia blaugrana s'allarga, l'aspiració del Madrid s'enfonsa. Gran Barça. Messi un altre cop entén que la disfressa que li toca avui és la de passador, no la de rematador. Extraordinària passada a l'espai per Villa, li ha costat, però quan s'ha posat a passar les pilotes ha trobat oportunitats de gol. L'esquena de Sergio Ramos perforada per la desmarcada de Villa, sempre profund amb la puntera de la cama dreta per sota les cames de Casillas. El Barça fa el quart i el Jordi somia. Home, és que el millor és que encara falta mitja hora pel final. I el Madrid substituirà Marcelo per Arbeloa, Marta. Doncs sí, acaba de sortir Mourinho de la banqueta, que no s'ha mogut en tota aquesta segona part per fer aquest canvi. Marxa de terreny de joc Marcelo i entra Arbeloa, aquest noi de 27 anys de Salamanca, que va tornar al Madrid després de passar pel Depor i pel Liverpool. El Barça guanya 4-0, però quin mèrit la passada a Messi en aquest quart gol, espectacular. És que a més va entrenent el joc fins que pots fer l'assistència. Però a mi el que més m'admira és la intel·ligència de veure com fa aquella jugada que té la passada a Villa i l'espatlla, aquesta obsessió que té, i com de cop i volta es recicla. I en 10 minuts en fa 3 de passades a l'espai. Una a Xavi, 2 a Messi. Això és d'un jugador intel·ligent que oblida en aquell moment l'ego, que se'n sent fart d'ego i que diu, avui no em toca, si la tinc ja la faré, però d'entrada que tothom disfruti. Messi li acaba de perdre una pilota a Pepe. Messi se'n va cap a l'atac. Messi continua amb la pilota, l'encara Xavi Alonso, corre darrere d'ell Ramos. L'àrbitre marca falta al Madrid per sàndwich 2 contra 1. És important que no li expulsin ningú al Madrid, perquè si no Mourinho tornarà amb la cantarella, que el Barça sempre el guanya jugant contra el 4-0. No, la segona part juga el Barça en atac. No em parlis de Mourinho. Ja reclamen fores de joc i penals. Que reclamin, que van 4. Pilota cap endarrere i el públic que canta i crida. Escoltin. S'entén perfectament, no? Però que passi abans per la sala de premsa, que el volem sentir. Qui ens ho havia de dir, I el Madrid pressionant amunt, però amb poca fe. Escolta, un moment. Quines cares a la banqueta. L'ocellet de la Sònia ens ho ha dit. Sí. Què vol dir qui ens ho havia de dir? Se la toca, Quina estrena. A les 8 en punt l'ocellet de la Sònia. Costava de creure, però noi, no tornaré a desconfiar mai més. Ens pensàvem que la de les temporades anteriors era insuperable i avui... Això no és un ocellet, això és un lloro. Avui 3 esglaons amunt. I ja em perdonareu també com el nom, però ja som més a prop d'aquells 8 bolets que va dir Cristiano Ronaldo, Us imagineu? M'ho poso al mòbil si ho fa 8 al Barça. Baixeu la terra. Ara el que hem de fer és no espatllar aquest resultat magnífic en aquesta mitja hora, que el Madrid no faci ni el gol de l'honor, és a dir, mantenir això amb orgull, amb prudència, amb humilitat, i si cal buscar-ne més ja els buscarem, però donar-li valor a cada jugada. I després del quart gol hauríeu de veure la cara de Florentino Pérez, Bufava. És que el Madrid no encaixa 4 gols des del Corcón. I per cert, Ricard, a la que Villa ha pres a fer la línia i esperar la jugada, no ha caigut en fora de joc i ha marcat 2 gols. Tens raó, perquè tenia un punt d'ansietat durant tot el partit, perquè veia que hi havia tant espai per explorar que tenia un punt d'ansietat, però quan ha fet el primer jo crec que en el segon ara ja té la sang freda a punt per tenir-ne més. Podríem dir, per tant, del Corcón a les Corts. Un ai del públic quan Messi volia jugar una pilota. Som al 18 de la segona part. El Madrid desfigurat, despersonalitzat, fracassat. I el que no marcava goles a nadie, el Madrid li ha fet 2. Aquí los tienes, li ha de dir a Mourinho. Escolta'm, el gol a Baraix també l'hem de guardar, que és un punt més. Sí.
A més, el Madrid amb els 4 gols deixa el Barça com l'equip menys golejat. El Madrid ja té 10 gols en contra. I el Barça el més golejador. I el Barça amb 37 passa a ser el més golejador. Els jugadors del Madrid nerviosos, hi ha empentes, faltes... Arbeloa ara és el lateral esquerre per la sortida sobre Marcelo. Penseu que els 2 canvis que ha fet Mourinho són per fer més fort l'equip, És a dir, no per pensar en fer gols, sinó per protegir-se. Primer el de l'As per Ozil i ara el d'Arbeloa per Marcelo, que dona molta menys projecció ofensiva i en canvi probablement més rigor defensiu. Hem de picar una falta a la punta dreta. Som al minut 19 de la segona part. Guanyem 4-0. Barça 4, Madrid 0. La falta la pica la curta Messi per Xavi. Xavi a la punta dreta la torna per Messi. Messi a la punta dreta la torna per Xavi. Xavi l'envia cap endarrere. Al mig del camp intervé Sergio Busquets cap a l'esquerra per Piqué. Piqué més cap a l'esquerra per Vidal. Corre Di Maria, ja s'ha cansat de córrer. Deixa la pilota Vidal al mig del camp per Xavi. Xavi fa una volta de 360 graus, com totes les voltes. Deixa la pilota Xavi cap a la zona pel tren de joc. La pilota la rep Messi. Messi la torna per Xavi. Xavi la torna per Messi, que és enganxat per darrere. Per Diarra, pica falta l'àrbitre. Que bons que són, que bons. 19 i mig de la segona part. Desena falta del Madrid, 5 sobre Messi. La falta la pica Sergio Busquets, que veu avançat el porter Casillas. La pilota va fora, un pam damunt el travesser de la porteria del Madrid. I Ricard demostrant-ho el millor dia possible, amb tot el món mirant. És increïble, com diu el Carles, és que es superen. Quan penses que ho has vist tot, no ho has vist tot. O sigui, aquest equip és incapaç d'aturar-se, de frenar. El que estem vivint avui, a banda del 4-0, del que significa pel projecte de Florentino, per Mourinho, pel Madrid, és l'excel·lent partit de futbol, per veure les vegades que calgui, per repetir-ho, per disfrutar, per creure'ns-ho. Iniesta. Amb quina autoritat, amb quina elegància, amb quina seguretat, envoltat de contraris. Reté la pilota, el Barça torna a convertir el partit en un rondo. Som al 20 de la segona part. Envia la pilota Sergio Busquets per Pedro. Olés del públic, mig del camp, juga Xavi, juga Pedro cap endarrere, intervé Puyol cap endarrere, pilota per Valdés, Piqué sobre la banda, Puyol a la dreta, Valdés a l'esquerra, pilota per Piqué, Puyol a la dreta, Piqué a l'esquerra, pilota per Piqué, combina amb Iniesta, de primera la toca cap a l'esquerra per a Vidal. A Vidal fa una passada de risc que no surt bé, recupera el Madrid. Som al 20 i mig de la segona part. El Barça guanya 4-0. Sí, ho estan escoltant bé. Barça 4, 2 gols de Villa, un de Pedro i un de Xavi, Madrid 0. I Guardiola deia ahir que els últims anys ens pensàvem que n'hi faríem molts al Madrid i no hi havia manera. Estic content que aquest any arribem sabent que podem perdre. Doncs mira, una topada amb Vidal al mig del camp, li costarà una altra falta al Madrid. I Cristiano, com sempre, amb la seva línia, en els partits importants no el veiem. I per cert, a Vidal perquè és secundari, però escolta'm, sembla Pelé, o sigui, com està tocant la pilota, amb quina delicadesa, ja no el treball defensiu, sinó la capacitat per veure sempre la passada oberta. Banda esquerra al mig del camp, jugarà Sergio Busquets. Hem posat la pilota en joc, Sergio Busquets cap endarrere, per Busquets, baixa a buscar la pilota Xavi. Busquets s'obre espai cap al cantó dret. No arriba l'esfèrica cap jugador. El Barça recupera el Madrid. Intervé la banda esquerra Benzema. Benzema però no pot continuar perquè Puyol és Puyol. Combina Puyol per Alves. Alves cap a la zona ampla del tren de joc. Corre Iniesta. Iniesta recupera en lluita amb Diarra. Diarra no pot fer res quan Iniesta envia la pilota a Xavi. Xavi la deixa a la zona de mitjos. Sal del banquillo Mourinho. Sí. I saluda, no? És que no ha sortit només que per fer el canvi, Tota l'estona assegut a la banqueta. El poble le deu Mourinho i surt de la banqueta. Mentrestant el Barça continua fent jugades atacants. Una penetració cap a la punta esquerra de Vidal. A Vidal un pèl cap endarrere per Xavi. Xavi veu desmarcat Iniesta. Té encara la pilota Xavi, pressionat per 2 adversaris. Torna a obrir la pilota a la banda per a Vidal. A Vidal és qui la passa per Iniesta, pressionat ara per Pepe. Iniesta fa mitja volta des de la banda. Combina la curta amb Messi. Messi de nou cap a la banda. Com està jugant el Barça. No té preu. Xavi de la dreta, veu que es desmarca Alves. Sí, senyor, tocar i tenir-la. Recupera Piqué, s'escull a la dreta Pedro. Piqué reté la pilota, toca un pèl cap endarrere per Busquets, que està molt bé al cas. La passada de Piqué era una bona. Recupera Vidal, cantó esquerra. De nou a la banda esquerra, Iniesta, una triangulació, la pilota per l'adversari, out pel Barça. Falta de Messi. Escolta, com es pot posar d'acord 90.000 persones per dir sal del banquillo? Increïble, Empatia.
Sal del banquillo. És 5 peus, és veritat o no? Sí. Que surti com a San Siro i va fer així els 3 dits a Que en posi 4 pels 4 gols. Però com es pot posar d'acord la gent? Com es pot dir la frase? O sigui, perquè avui em sembla miraculós. Perquè el talent s'encomana avui al Camp Nou. Som del Barça. Som al 23 de la primera part. Guanyem 4-0. Barça 4, Madrid 0. És que un resultat així fa trontollar tota la base del projecte Mourinho. No, i del projecte Florentino. Una bufetada a la cara amb la mà oberta. I demostrant on està-li que és el terreny de joc i no les de premsa. I l'eix de transmissió de la Cibeles. Som a 23 i mig de la I el segona part. Barça continua regalant Prova detalls. Alves cap a la banda dreta. A la punta dreta, Pedro busca l'eix atacant per Messi. Messi combina amb Alves, que vol jugar de taló. La pilota no l'ha sortit bé per Alves. A la recuperació recupera Alves. És que és increïble. Alves juga per Xavi. S'ofereix a la punta Pedro. Xavi no li passa la pilota pel risc de l'Ursai i l'envia cap endarrere per Iniesta. I a guardar-la. Com estem jugant. I com estan patint els jugadors del Madrid, que només corren, semblen figurants d'una obra que no tenen res a dir. Si fem el 5è, què ha de fer de Bruins avui, sortir amb la mà aixecada? Tito. Banda esquerra, mig del camp, cop de taló de Sergio Busquets, cop de taló d'Iniesta. Quin cop de taló de Sergio i d'Iniesta. Un pitet gegant. Pilota per Xavi. Els del Madrid estan que no saben, la veuen quadrada, no sap què han de fer. I els queden 20 minuts. El pilota per a Vidal cap endarrere. Ha parat de ploure, però continuen enxupats. Quin festival. Ha parat de ploure, però continuen enxupats d'allò més. 4-0 guanya el Barça. I el Santi diu al Twitter de la TDP: té raó Mourinho, els equips que juguen contra el Barça juguen a mig gas i hi ha jugadors que no marquen ni a l'Arc de Sant Martí. Quina mollena la que ha d'aguantar el Madrid. Mollena, això va dir. Banda esquerra de l'atac del Madrid. Tallarà Puyol. Puyol sempre és Puyol. Al mig del camp, cop de cap de Pepe. Pilota cap a la banda dreta per Khedira. Pressionat Khedira, intenta retenir la pilota, però recupera el Barça. Juga Vidal al mig del camp. S'ofereix Villa a la punta dreta. S'ofereix Pedro a la punta dreta. Pilota per Villa. Villa toca cap a l'esquerra per Vidal. Triangula Villa per Iniesta. Iniesta torna a enviar la pilota per Villa. Guardiola no seu a la banqueta i Mourinho no surt de la banqueta. Mourinho des de la punta esquerra. Villa deixa la pilota per Messi. Messi envia cap endarrere per Xavi. Xavi per Iniesta, que encara porteria contrària. Veu que no pot passar. Torna la curta per Xavi. Cop de taló de Xavi. És obligatori cada 5 passades fer un cop d'esperó. Sembla que sigui així, Ricard, certament. Això no ho havia vist mai. Barra esquerra de nou, Xavi. El Barça s'està rifant al Madrid. Se l'està rifant. El Camp Nou dret. Se l'està rifant. però escolta'm, aquest era el segon millor equip, voleu dir? Se l'està rifant. Aquest és el millor del món i de la història. Mare meva. Una pisada a profunditat de Xavi cap a la dreta per Pedro. Mans de Carvalho. Amb les mans al Madrid. Groga per Carvalho. Carvalho. Serà groga per Carvalho. En efecte. Mare meva, quin Groga festival. Al Camp Nou dret per una possessió llarga, per detalls d'esperó, perquè el Barça s'ho passa millor ara ja, passant-se la pilota, que buscant la porteria de Casillas. Immillorable, inimaginable. No ho hem vist mai. Després d'aquesta llarguíssima possessió, el moment adequat, nyaca. Però això era vermella, la clau és que el moment adequat, nyaca. Era emocionant. Això era vermella. Florentino mirant el rellotge a veure quan queda. Carvalho és l'últim, toca la pilota amb el braç i Pedro, si no encara va el porter, és vermella. 26 de la segona part, el públic està feliç i content. Poques vegades he vist el públic tan content a l'estadi tanta estona. Increïble Una cosa és l'ambient. estar content quan acaba el partit. Sí. Una altra cosa és que estiguis content tanta estona. I encara ho estarem més, nois. O sigui, això és com un... Orgasme llarguíssim. No, o sigui, el que volia dir és com una... Com si tot fos orgasme, m'entens? És la fi del món, això. Home, no, que duri uns dies per llegir pot acabar diaris, així, el almenys. món. Demà sí que serà divertit fer un quiosc. Buf, Mare quin de partit. Però és Som que- al 27 de la segona. Vols dir qui Però és? m'heu sentit, Carvalho l'havien d'haver expulsat fa un minut. Sí, no, No no, li feu no. cas, el Sergi? Però claríssim. No, ja Volem està bé els que 11 sobre el camp. Ja està bé que acabin amb 11. Sí, Home, home, per contra favor, 11, però és sí, que era una sí. expulsió però Quim, clamorós. vols dir que l'orgasme és l'estat vital, no? Ja. En aquest cas, sí. És viure instal·lat en l'orgasme, saps? Cristiano Ronaldo a la punta dreta, balla damunt de la pilota, és l'únic que pot fer, ballar. Banda esquerra, pilota per Villa, ha rebut una empalla, una entrada de Sergio Ramos, és una falta clara, hi haurà groga per Sergio Ramos, els 4 defenses del Madrid amb groga. Els 4 defenses del Madrid amb groga. No acaben amb 11, gairebé segur aquests.
És que Villa li havia fet una sotana a Ramos i em sembla que encara la recorda. És molt difícil aguantar el que estan aguantant els jugadors del Madrid, Veus la seva pell, és impressionant el que estan vivint avui. Tios que han guanyat un mundial, que diuen. No van viure ni el 2-6. Exacte. Ni el 2-6. El 2-6 era un resultat, però en un moment el partit va estar 2-3. Correcte. Avui és la repassada. Avui és Mozart, és allò que dèiem, és permanent, és harmoniós, és constant. Però ells no són Tchaikovsky, Ells són... Què diu ara el públic? El mateix. És el banquillo, Sal. Que no surt. És el hit de la nit. És el Terry Bruno. Amagat a la cova. No surt, no sap què fer, no sap què dir. Home, és que Mourinho mai havia perdut un partit per més de 3 gols de diferència en tota la seva carrera d'entrenador. Ho diu Mr. Chip al Twitter. Mai! Ell que sempre vol acaparar la pressió, avui li deixa tota la pressió als seus jugadors, no? Sí. Ben vist, Carles, ben vist. Jo crec que està molt ben vist el que ha dit el Ricard, Això ni el dia del 2-6. Perquè el dia del 2-6 van ser gols. Però això d'avui és un contínuum. És un bany. És un no parar. I com arribàvem, no? I tantes boques. Però és que a més és això, tocs d'esperó, pilotes per sota les cames. Vull dir, és que a cada moment. 29 de la segona. Cristiano Ronaldo al mig del camp. Sergio Busquets llevant la pilota. El rebot va parar Alves. Alves fa el contracop. Combina cap a la banda dreta. Juga per Messi. Messi se'n va cap a la contrària. Intenta un dribbling. Però ha pogut tallar Diarra. Va corrent cap allà Arbeloa. Ha topat amb Messi. El Barça intenta la recuperació, cosa que aconseguirà Alves. Hi ha una cosa fantàstica en això del futbol. I és que quan més bé tu passes jugant a futbol, com en tantes coses de la vida, més energia tens. O sigui, els jugadors del Barça cada cop corren més. Ara hi ha hagut una topada al mig del camp de Khedira. Groga per Khedira. Ara és la impotència absoluta, ja les puntades van a l'aire. Ricard, saps quants jugadors del Madrid no han vist la groga? 3. 8 jugadors han vist la groga, dels que hi ha damunt del terreny de joc. 7. Casillas 1, Ramos 2, Pepe 3, Carvalho 4, Xavi Alonso 5, Khedira 6 i Cristiano Ronaldo 7. I dels substituïts 1, Marcelo 8. Per tant, 8 targetes grogues, 7 per jugadors que hi ha en actiu. Què hi ha, Marta? Guardiola, que crida a Bojan Kirkic, podria ser el primer canvi del Barça. Ens acostem a la mitja hora de la segona part. No paris, que no s'aturi. Som al 30 de la segona. Aquest quart que falta voldríem que durés una eternitat. Perquè certament jo no he vist mai al Barça fer una demostració de futbol, anul·lar les reserves del rival, reduir tot el seu potencial, aminorar al màxim els riscos en defensa i tenir aquesta exhibició permanent de superioritat sobre l'adversari quan l'adversari és el Madrid. No ho he vist mai a la meva vida. I Bojan, que entrarà al terreny de joc, serà substituït David Villa al Camp Nou d'Ampeus. Aplaudeixen l'asturià, que és felicitat pels seus companys, per Xavi, per Iniesta i per tot el Camp Nou. Escolteu. I Bojan, que entra al camp, es senya i es posa a jugar. Un quart d'hora jugarà Bojan amb la il·lusió de fer un gol. Mentre Pedro a la banda esquerra de la zona mig ha trobat amb Arbeloa. No ha pogut continuar Pedro contra cop del Madrid. Pilota a la banda esquerra per Arbeloa, que intenta la centrada. Talla Sergio Busquets. Juga per Xavi. Xavi cap a la dreta, juga per Pedro. S'esbull per l'eix de l'atac. Bojan li passa la pilota, la jugada és Bojan. És bona. Bojan encara a porteria. Surt el porter, continua Bojan. Ha caigut Bojan. No hi ha penal. Jo crec que no hi ha penal perquè Bojan ha arribat molt perjudicat a l'acció final. Bojan... Anava desequilibrat. Anava desequilibrat, sí. Es lamenta Guardiola. Minut 30 i mig de la segona part del partit, però cada cop em refirmo més amb allò que deia. Els jugadors del Barça, en lloc d'estar cansats, les endorfines, la generació... Atenció, una pilota cap a la dreta. Pedro per Bojan, Bojan a la frontal, pica amb el pedret, el porter Casillas. Ha picat Bojan una caronada amb el pedret i s'ha de veure la intervenció de Casillas. Brillantíssim Casillas, a refusar la pilota amb els punys. I s'ha de veure com torna a robar una pilota Messi a prop de la porteria del Madrid. Una constància increïble de l'argentí. És que les substàncies químiques que celebra, que genera, gràcies.
el cervell, són fantàstiques en tots els aprofitaments. Els jugadors del Barça tenen 1000 vegades més moral que el del Madrid, més força, més energia, més clarividència, més impulsos positius, més encert. Ara una altra passada per Messi. Messi se'n va cap a la porteria contrària. Messi prova de fer un dribbling, li surt. Fa una segona retallada, li surt. Però molt bé, tapa l'espai. Arbeloa i surt el porter Casillas i atura l'esfèrica. Ara és quan deia el Ricard que ja ho pot fer això Messi, ja pot intentar fer el gol històric. Som al 33 de la segona part del partit. L'àrbitre li acaba de marcar una falta. Di Maria al mig del camp per aixecar massa la cama per joc perillós. Som els de Futbol a Catalunya Ràdio amb Visa Barça de la Caixa. Aquí només falta la rúbrica de Messi. Iturralde més talismà, 3-0, 0-3, 4-0, cada dia Iturralde, tu. Picarà falta al Barça al cercle central. I el Madrid, que no perdia un partit oficial des de feia més de 7 mesos, 26 partits invicte. L'últim que va perdre va ser el Bernabéu contra el Barça, 0-2, des del 10 d'abril. Patam. Aquí la tenen. Havíem de ser nosaltres els que els desvirguéssim. Déjà vu. Set Masó ha estat el període de temps que el Madrid ha mantingut la imbatibilitat segons els nostres companys. Ara som al 34 de la segona part, guanyem 4-0. I al Twitter de la TDP, el David diu: després els castellers, ara toca que el tiqui-taca del Barça sigui patrimoni de la humanitat. Banda esquerra del mig del camp, jugada per a Vidal. A Vidal més cap a la banda esquerra per Boya, no pot continuar Boya, en talla pel Madrid, Sergio Ramos. Puja cap a l'atac Sergio Ramos, que combina amb Diarra. Diarra cap a la banda esquerra. La pilota per Benzema. Benzema per Cristiano Ronaldo, la punta esquerra pressionat per Puyol. El públic xiula. Cristiano Ronaldo a prop del corna, posa el peu Puyol, perd la pilota Cristiano Ronaldo, desesperat, perd la pilota Cristiano Ronaldo. L'únic que pot fer és mirar de somriure, però no és un riure de felicitat, no és un somrís de placidesa, és la impotència... Circumstàncies. Té el gest tort. És el jo flipo de Casillas. Amb tota la segona part ha tocat 7 vegades la pilota Ronaldo. Ha plantat. És que era el millor correctiu per aquest equip, això. Pilota pel Barça des de darrere, Piqué. I encara falta el de Messi. 34 de la segona. La pilota fora el terreny de joc, l'àrbitre marca out a favor del Madrid, servirà Diarra. Ens acostem al 35 de la segona part del partit i el Barça està fent un festival, el Barça està fent un partidàs, el Barça s'ho està passant d'allò més bé, tota la facció culer. El Twitter bull ara mateix, per exemple, Rivaldo diu que no havia vist mai una cosa així. Y Ronaldo, que no Cristiano Ronaldo, la otra Ronaldo, diu: le tengo mucho cariño al Madrid, pero está claro que el Barça es el mejor equipo del mundo en la actualidad. Atenció que intenta una centrada des de la punta esquerra a Khedira. La defensa del Barça envia la pilota a corna i l'àrbitre li ensenya una groga a Puyol per una entrada anterior a Benzema. Correcte. 6è córner, 5+1. Tercera groga, quarta groga per jugadors del Barça. 8 al Madrid, 4 al Barça. 35 de la segona part, picarà corna al Madrid. Quin corna és aquest de la segona part? El primer de la segona part del Madrid. I de la primera i tot? El 6è, 5+1. 5+1, Sí. El primer corna al Madrid arriba al 35 de la segona, a la segona part. Pica corna bastant tancat al Madrid, refusa el cap Piqué, pilota a l'exterior, atenció al contracop, demana la pilota Boyan a la banda esquerra, la pilota circula via Pedro, Pedro prova d'enviar-la per Boyan a la zona ampla, Boyan aguanta la pilota, toca més cap a l'esquerra per Pedro la vol tornar a deixar la curta per Boyan, però ha refusat Di Maria fora el terreny de joc. Ens acostem al 36 de la segona. I el Josep Maria des de Sòria ens escriu des d'un bar que està amb un amic culer que li diu que saquen otra pelota para que juegue el Madrid, que si no s'avorre. Doncs no deixa de tenir molta raó, el públic comença a fer l'onada. El públic comença a fer l'onada. Com anem de possessió en aquesta segona part, Marc Domènech? Mira, ara estem al 70% de possessió pel Barça i un 59% del temps s'està jugant a camp del Madrid. I el públic que s'ho passa bé, no fa falta que esperem el partit per passar-ho bé, no fa falta de dir, sí, però espera, que vés a saber que encara no s'ha acabat. No, senyor, no s'ha acabat, però és igual, com si s'hagués acabat. El partit està resolt des de fa estona, i tot i que el Barça en aquest moment li falta una mica de fluïdesa en atac i el Madrid s'acosta més a la porteria del Barça, atenció a la centrada des de la banda dreta, directament a fora. Això s'ha d'arrodonir, Home, el cinquè és la guinda. I companys, i Quim, segur que Guardiola no fa les coses perquè sí, l'home de la banqueta que ha sortit del camp per viure un dia com aquest és Boyan. Ara, en aquest moment, 9 jugadors sortits del planter estan disfrutant d'aquest 4-0 enfront del Ostres, ben vist això, Sí. Ben vist això, no m'hi havia fixat. I diria que no hi ha cap altre jugador que el fan, no ho sé. Sí, ara mateix acaba de sortir Keita, però just fa 30 segons. Però aquests moments els hi fa viure la gent de casa. No, és que clar. Encara podria treure Jeffren. Sí, però clar, per aquí, per a Vidal o Alves. No, vull dir per acabar amb 10 de casa. Exacte. Podria fer-ho. Podria treure Jeffren i acabar amb 10 de casa. Tenim... Però igual seria una mica lleig fer això, no?
No, home, no. No ho sé. No, però vull dir, jo crec que el canvi és el canvi, té tota la lògica del món. Posar Boyan i treure a Villa, per tant. Ara juguem amb Valdés, que és de casa, 1, Piqué 2, Puyol 3, Xavi 4, Sergio Busquets 5, Iniesta 6, Pedro 7, Messi 8, Boyan 9. No són de casa, Alves 10. Defenses. I a la Vidal. I a Vidal. És que és una cosa extraordinària. Que són 2 defenses. Sí. I del Madrid quants? Casillas? Doncs del Madrid... Casillas. I Arbeloa podríem dir que també és... També ho és. Que ha entrat ara a la segona part. Som al 38 de la segona part, guanyem 4-0. 4-0, som els de Visa Barça de la Caixa. Parlem. Som els de Visa Barça de la Caixa. El Barça guanya 4-0. Vinga, que només queden 8 minuts. Una pilota cap a la banda esquerra per Boyan, el públic anima. Boyan cap a l'eix de la zona, mitjos per Xavi. Xavi prova una passada llarga cap a la banda dreta per Iniesta, que és a prop de l'àrea contrària. Iniesta té a prop Pedro. Pedro toca cap a la banda, obre espai, rep la pilota Villa. Villa aguanta l'esfèrica, la torna a passar per Messi. Messi la torna a passar per Alves. Alves sembla que ha tingut una diferència amb Arbeloa. Ha refusat el Madrid cap al mig del camp, recupera Puyol. 38 minuts de la segona part. Puyol cap al mig del camp, obertura cap al cantó esquerre, Sergio Busquets més cap a la banda esquerra, Vidal més cap a l'esquerra, Boyan. 38 minuts de la segona, amb Visa Barça de la Caixa, som els de futbol a Catalunya Ràdio. La transmissió d'en Puyol. Zona de mig i juga Sergio Busquets, pilota per Messi, cap a terra Messi, recupera Diarra. Intenta sortir al Madrid al contracop, 4-0 guanya el Barça. Obre espai Diarra cap a la banda dreta, recuperarà pilota al Barça, jugarà Boyan al cantó esquerre de l'atac del Barcelona, toca Ramos, refusa en curt, corre Puyol, pressiona Cristiano Ronaldo, l'àrbitre marca falta de Puyol. Immaculada la ratxa de Guardiola, ni com a entrenador ni com a jugador mai ha perdut contra el Madrid al Camp Nou. Com a entrenador avui serà la tercera victòria, com a jugador 5 victòries i 2 empats. Minut 39 de la segona part, Puyol intervé en presència de Cristiano Ronaldo, el refús per Iniesta, deixa pilota a la banda dreta Alves la combina més cap a la dreta per Iniesta, el Barça surt al contracop, obertura per Alves que corre metres, corre també Pepe, ha tocat Pepe que intenta fer una sessió defensiva pel porter del Madrid, Casillas torna a enviar la pilota a Pepe la rifa des de darrere cap a la zona del terreny de joc, recuperarà pel Barça en bones condicions, Villa, ha topat Villa amb Diarra, el rebot per Xavi, Xavi fa el control, toca cap a la dreta, juga per Iniesta, que marca una falta. Falta de l'As. I Guardiola que crida Keita. No li vull trepitjar el terreny al Francesc Garriga, però la portada de l'As ara mateix, Iturralde no pita un penalti a Cristiano. No pot ser. Sí. Sí. Però és d'humor o què? I el marca fan 2 destacats a sota del titular. El Barça goleja, que és Iturralde no assenyala un clar penal, el gol és en fora de joc, el de Villa. Però quin és aquest penal? Aquella jugada que Valdés, sí. A la primera part amb 2-0. Home, per favor. Minut 28. És que ha estat un robatori. Home, si allò és penal... Polèmica actuació de Iturralde González. No m'ho puc creure. A veure, la notícia principal és el quart de Villa, però la segona notícia, però molt destacada, Iturralde no xiula un penal a Cristiano. Ei, és igual, si la gent veu el que passa damunt el terreny de joc, doncs s'ho hauran de passar. No és que sigui igual, és que és millor. Ni l'expulsió d'Arbeloa ni la nienta. A Iraq també hi havia bombes de destrucció massiva. Sí, i era mentida. Ens acostem al 41 de la segona part. Va, parlem d'un diari més seriós, perquè el Carles Capdevila, director del diari Ara, escriu al Twitter de la TDP que avui s'està perdent aquest espectacle perquè per primera vegada en molts anys no ha pogut anar al Camp Nou, s'ha hagut de quedar a la redacció pensant la portada de demà i pensant el titular, però el que és segur, diu, un possible titular seria Ara ja som líders. Quim, Jeffren. Serà substituït Xavi per Keita. O sigui, encara que surti Jeffren no hi guanyem res. Pel que fa a l'objectiu de sumar 10. Però torna a donar-li el detall a un jugador de casa. Impressionant. Hi ha un jugador que surt d'una lesió que no té minuts. I quin partit de Xavi avui, per l'amor de Déu. Per posar-se drets. I marxa Xavi i entra Keita i Jeffren. Jeffren podria ser l'Ivan Zambranos del 5-0. No, Ivan Iglesias. Ovació per Keita. I per Jeffren, i aplaudiments, ovació. I els jugadors del Madrid que fa sensació que juguin fa 3 hores. Xavi per Pedro. Sí, els jugadors del Madrid com si faci 3 hores que juguen i els del Barça com si fes mitja hora. És com una llosa que tenen a sobre. Figures al pessebre, semblen. Tots aturats amb les mans... Qui és el caganer? I fa estona que estic veient que el president del Madrid no mira el partit. Està parlant pel telèfon mòbil, ara està enviant missatges. Fent fitxatges ja.
No sé, podria ser. M'has dit que ha trucat el director de l'Ara? Podria ser. El Carles Capdevila ens ha deixat un missatge al Twitter. Sí, demana el titular de portada de demà, a la gent que vulgui col·laborar-hi. Demana titular de portada per demà? Sí, ell deia, un possible és ara ja som líders. Sí, però aquest té massa poca... No, però això ho ha dit molt al principi, ho ha dit molt al principi, quan anàvem 1-0. Humiliació. Escolta'm, per cert, deixa'm que saludi aquest diari. Jo he vist el d'ahir i el d'avui, i crec que és un diari que està molt bé. Papa xoca. És un diari que està molt bé. A més amb continguts. Avui he vist també una columna del Ricard Turcabada. És veritat. Hi ha moltíssima opinió, moltíssima gent coneguda. Estic molt content per la premsa en català perquè, sens dubte, és una aportació d'un diari modern amb possibilitats, no solament en el terreny del paper, sinó també en les multiplataformes del moment que estem vivint. I el moment que estem vivint aquí a l'estadi és que Cristiano Ronaldo perd l'enèsima pilota quan intentava fer una jugada atacant a la punta dreta de la seva línia. Ha deixat anar la cama enrere? Sí. Per intentar tocar Puyol? Com allò que fan els cavalls, saps? D'enviar la cama cap endarrere, igual. Som ja al minut 43 i mig de la segona part. El Barça està guanyant 4-0 i està a punt d'acabar una exhibició, un partit fantàstic del Barcelona davant d'un Madrid que ha hagut d'anar inclinant primer el cap, després el cos i finalment cedint el lideratge al Barcelona. Que allargui 5 minuts l'àrbitre, no? I sal del banquillo Mourinho. Doncs avui s'ha establert un nou himne, no? Minut 44 de la segona part, 4-0 guanya el Barça. Vidal envia apretat en profunditat a la banda esquerra. Jeffren intenta una centrada. Jeffren no arribarà a la rematada. Boyan. Jeffren i Boyan, parella atacant del Barça amb Messi. Som gairebé al B. Són els que van acabar contra l'Inter també, no? No m'arriba tant, no m'allarga tant la memòria. Contra l'Inter vam acabar amb aquesta davantera que alguns van dir, home, com podem acabar amb l'Inter amb Jeffren en punta i Boyan? Doncs mira, avui 4-0, tu. Hem superat ja el 44 de la segona part. Recuperem una pilota a la banda dreta, Alves. Alves la juga per Iniesta, sembla que la pilota ha sortit a fora. I atenció perquè hem d'estar pendents de quan queda per allargar, però això està a punt d'acabar. Quina exhibició ha fet el Barça, quina continuïtat en l'exhibició. El Barça ha tingut permanentment el domini del partit. Hi ha hagut moltes estones brillants. No és allò que dius, és que me'n recordo d'això o d'allò en aquest partit. Hi ha hagut tantíssimes coses brillants en el partit d'avui, tantíssimes coses de mèrit col·lectiu, molt per damunt de les accions individuals d'aquest o d'aquell, que el partit serà absolutament inoblidable. Quina llàstima que s'acabi. Som ja al minut, sí, una llàstima que s'acabi. Ens queden... Barça guanya 5-0. Barça 5, Madrid 0. El Camp Nou és una festa. Increïble la celebració de l'equip. Són un equip, són una pinya i així ho han celebrat. Els jugadors del camp s'han acostat a la banqueta i en una gran rotllana, a una gran pinya, tots s'han abraçat. Els jugadors, com deies, Quim, aixecant la mà, Piqué, a Vidal, Xavi, tots amb la mà en l'aire, ensenyant al Camp Nou que avui n'han marcat 5. El Madrid juga l'últim minut amb una mica d'esma com poden. Di Maria ha relliscat per la pilota. Això és un festival. D'aquí un minut serà acabat aquest partit. És una llàstima, perquè això que estem veient avui aquí, ara Messi en tres contraris, l'entra descaradament des de darrere. Diarra, això és vermell, àrbitre. Això és vermell, àrbitre. Ara hi ha una trompada cap a Puyol, que ha caigut a terra. Els jugadors, afortunadament... Quin mal perdre. Home, quin mal perdre. Vermella. Home, és vermella per Diarra, tu diràs. Han fet el ridícul, amb totes les lletres i en majúscules. Estan fent el ridícul. Diarra o Ramos, Quim? Ramos al carrer de moment. Ara Ramos li toca la cara a Xavi. Ramos li toca la cara a Xavi. I també li ha tocat abans a Boyan. Ara Boyan que calma Puyol i diu tranquil, no. I groga per Xavi, home. Sí, no, la de Xavi li toca, va, però Ramos al carrer. Escolta, la primera vermella ha de ser per Diarra per l'entrada. Home, claríssim. La primera ha de ser per Diarra. Però després què li ha passat a Puyol? Qui li ha exhibat la trompada? És que hi havia tanta gent que no es veu. Aquí intentarem repetir. La vermella ha estat directa cap a Sergio Ramos. Quilàs segueix el camp, eh? Sí. Sergio Ramos li agafa la cara a Puyol i l'empenta cap al terra. No. Quim, Sergio Ramos, una puntada espectacular, demencial el que hem vist de Sergio Ramos, que és el mateix que exhiba el cop a Puyol. Per tant, són dos vermelles seguides de Sergio Ramos. Espectacular. Mare meva. Se li han creuat els cables d'aquell noi, si és que té cables a dintre.
però l'entrada de Messi, perdoneu, és de mala persona. I amb tot això Messi continua Perdona, jo he dit Diarra perquè m'ha semblat que era Sí, Diarra. perquè també li ha fet una Van junts, Quim. Anaven junts, però la puntada criminal, com diu, és del Sergi. No és d'esportista, això. Això no és d'esportista. I Leo Messi, que s'aixeca del terreny de joc, acompanyat de Ricard Pruna, de Jaume Monill, té coixera, camina cap a fora del terreny de joc, observant, jo diria que és la part on hi ha els pocs seguidors del Madrid, tot el Camp Nou repeteix el seu nom, Messi, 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 Messi amb el mitjó esquerre baixat, marxa del terreny de joc cap a la zona de les banquetes, però no hi haurà cap problema i podrà tornar a entrar. Somriu per sota el nas. I la imatge de Mourinho derrotat, enfonsat, trist, decebut. Quina plantofada, L'àrbitre marcarà la FIA. Acaba el partit en aquest instant. Acaba el partit en aquest instant. Avança guanyant 5-0 al Madrid. I Xavi, que surt en Villa, carregat a l'esquena, com si fos un nen petit d'alegria, surten a celebrar-ho amb els seus companys que havien estat substituïts. Tots els jugadors del Barça, la cara i la creu. Els jugadors del Barça al centre del camp, celebrant-ho, abraçant-se, i dels jugadors del Madrid pràcticament no en queda ni un sobre el terreny de joc. Només Xavi Alonso, que serà entrevistat. Mentrestant, al centre del terreny de joc, els jugadors amb una eufòria lògica per aquest resultat. Escoltem Xavi Alonso. Aspectos y bueno, aprender de los errores que hemos hecho. Está claro que no esperamos este partido, pero bueno, todavía queda mucha liga y todavía no está nada acabado. Porque vuestro planteamiento de inicio era valiente, era arriesgado, con la defensa muy adelantada, pero ellos han encontrado los huecos donde no los había. Sí, les ha facilitado marcar pronto, tanto el primero como el segundo, y entonces nos ha complicado mucho las cosas. No estamos nada contentos, no hemos hecho las cosas bien y aprender para el futuro. ¿Esto os puede pasar factura? Espero que no, el tiempo lo dirá, todavía queda muchísima liga, por lo tanto tampoco hay que sacar conclusiones definitivas, aprender de los errores que hemos hecho y mirar al futuro. Entonces me imagino que Ramos se arrepentirá muy rápido de lo que ha pasado al final, ¿no? Bueno, son cosas que pasan en caliente y a rectificar. Muchas gracias. Aquest era Sergio Xavi Alonso a Canal Plus Liga. I que feliços els jugadors del Barça, encara alguns al terreny de joc s'abracen, són una pinya, amb tot el cos tècnic del Barça, i Puyol, el capità, que no ha fet cap hat-trick, no ha marcat cap gol, però se n'ha anat amb la pilota d'aquest partit inoblidable. Jordi, nom de Déu, aquí va la teva maneta. I escoltem David Villa, Gol Televisión. Sí, muy importante. Sobre todo lo principal por la victoria es la que buscábamos, el ponernos por encima del Madrid en este caso, afianzar el primer puesto y bueno, pues también vos habéis podido ver de la manera que lo hemos hecho, con el resultado amplio que lo hemos hecho, la verdad es que más no se puede pedir. Felices, muy felices. ¿Es el triunfo de un estilo? Yo creo que sí, totalmente. Hoy el Barça ha jugado mucho mejor, ha disfrutado de su estilo. Madrid no se ha sentido cómodo, no ha sabido, no ha podido en este caso, yo creo, tapar sobre todo nuestro medio campo, que es la fuerza de nuestro equipo, y bueno, seguro que no solo en el resultado, sino en la posesión de balón, pues se verá también la diferencia. Y la última ya, esto demuestra que el Barcelona está un peldaño por encima y que es casi inalcanzable en esta liga. Bueno, ahora sí, estamos 2 puntos por encima, muy contentos, hay que seguir trabajando. Estamos en noviembre, igual que antes no había nada hecho, y ahora tampoco. Hemos ganado un partido ante el máximo rival, nos hemos colocado líderes, tenemos ventaja, pero hay que seguir ganando. Gràcies, David. I que segueixi la festa, escoltem Pedro a TV3. Pedro Rodríguez, un dels golejadors de la nit, un dels homes, digui jo, més feliços del món? Sí, pues sí, ¿no? Hoy la verdad que muy contentos tras ganar, pues jugando a nuestro mejor nivel, a nuestro mejor fútbol, contra un gran rival com el Madrid, y bueno, muy contento también por el gol y por la victoria del equipo. S'ho havien imaginat en els seus somnis, en el Madrid fer-li 5, el gran Madrid de Mourinho? Bueno, sabemos que tenemos un gran equipo, nunca esperas este resultado tan abultado, ¿no? Pero bueno, yo creo que desde el primer momento hemos ido a atacar, hemos ido a hacer nuestro juego, hemos encontrado los 2 primeros goles y luego a partir de ahí yo creo que la segunda parte hemos jugado incluso mejor y hemos conseguido ampliar la victoria, ¿no? Saben millor els gols al Madrid? Bueno, siempre marcar en un clásico, pues para cualquier jugador yo creo que es algo bonito, importante y que nunca olvida, así que yo creo que en este caso sí, ¿no? Què ha passat tantes picabaralles, primer de Cristiano amb Guardiola, després de Messi amb Carvalho, ara finalment amb Ramos? Esperaven un Madrid que fes tant soroll? No sé, yo creo que han ido a hacer su juego, ¿no? A intentar provocarnos a nosotros, a intentar sacarnos el partido y bueno, yo creo que no lo han conseguido, así que es verdad que
pues que son jugadores que siempre están protestando y haciendo este tipo de cosas, pero bueno, yo creo que no hay que darle más importancia. Hemos jugado, hemos demostrado nuestro nivel dentro del campo, que era lo importante. La última, el debat futbolístic a la Lliga Espanyola s'ha acabat? Bueno, pues no lo sé, ¿no? Yo creo que sí que es verdad que es un partido importante para nosotros, para seguir cogiendo confiança y bueno, todavía quedan muchos partidos aquí al final, ¿no? Pedro, moltíssimes Pedro, un home molt feliç en declaracions a TV3. Sobreponernos. I ara escoltem a Gutriz, Valdano, Canal Plus Liga. Mal visto para nosotros, el Barça fue muy superior, muy superior, bien visto. Hoy se han jugado 3 puntos, los hemos perdido y tenemos un territorio todavía muy grande para recuperarnos y para aprender esta lección, ¿no? ¿Va a ser posible recuperar la autoestima por parte del Real Madrid después de esto? Sí, claro que sí. Tenemos jugadores de mucha categoría, un entrenador competente, por lo tanto esto no puede ser nunca un golpe definitivo en la jornada número 13 del campeonato. Lo que sí es cierto es que no esperábamos un resultado que marcara una diferencia tan grande en el marcador y nos vamos muy desilusionados. Pero esto no significa que todo lo que hayamos hecho hasta ahora no haya servido. El equipo ha madurado mucho en estos 4 o 5 meses. Somos muy jóvenes, esto también hay que ponerlo en consideración. Y este tipo de lecciones pues servirán para hacernos madurar un poco más. Jorge, un entrenador del Real Madrid que juega siempre sus bazas, muchas veces esas bazas están en las ruedas de prensa y él se había referido muchas veces